Bon dia. Bona tarda. Bon vespre. Benvinguts al podcast número 7. 7. No se'n recorda. Mai te'n recordes. Mai És me'n molt recordo. difícil comptar fins a 7, eh? No, 7 d'aquí. 7 d'aquí. Tinc masses dits a les mans. Cristiano Ronaldo. Sí. I de la Fórmula 1 hi ha algú interessant amb el 7? Hòstia, m'acabes de pillar, eh? No sembla. Sembla que no. eh? En Schumacher anava al 47? Vale, doncs ni idea, no? No. Futbol, hi ha Cristiano Ronaldo. Ian Griezmann. Al Barça hi ha algú amb el 7? Hi havia en Coutinho. I ara... En Dembélé. Coutinho. És veritat, en Dembélé, és veritat. En Dembélé. Dembo. Sí. Doncs el 7, un número també interessant. El Mosquito. Sí. Un 7 és un número preferit per molta gent, eh? Sí, doncs no sé, eh? A mi em sembla que no, perquè normalment la gent tendeix a anar pels parells, no? M'he deixat el mòbil allà baix. Molt bé, no? Molt bé. Però és que no me'n recordo si l'he silenciat, no ho veus? Molt bé, comencem bé. Perfecte, silenciat. Bueno, doncs... Això era número 7. Sí, comencem. les notícies, ja. La primera és dura, eh? Comencem forts avui. Només pel títol que has ficat crec que ja m'ho Sí, puc arribar a entendre. Aquesta, no, perdoneu. Jo he dit que no havia ficat cap notícia i aquesta No, l'he la ficat vas jo. posar tu, però com que jo la volia Bravo, posar... Nil. El Ponent, Vaig crear jo el document i vaig ficar notícia i he arribat pensant que no n'havia ficat cap. Nil, N'has ficat una, la primera a més del dia. Sí. Increïble. Nil, t'haig de confessar una cosa. L'havies vist ja. L'havia vist, de la M'ha arribat la memòria, notícia. la vaig borrar i vaig ficar el link de TV3. Em sento insultat, la veritat. Ole, nano. No hi ha res. O sigui, jo que la vaig veure, no, pel Google News, em va sortir allà al Google Feed, al costat de, És que quan és tiro a fort, l'esquerra, ho veig i dic, hòstia, això és perfecte pel podcast, perfecte. I per això ara em dic, hòstia, em sona d'algo. Pues clar, T'he robat la notícia, M'ha robat la notícia. Doncs, bàsicament, la diré jo, ja que m'ha robat, la puc dir jo, no? La frase, dic la primera frase, a veure la gent com es queda. Sí, aviam, ojo al català, eh? No és pa, tomaca, però també estic ric. No, també. També, és veritat, però també... també estic ric. Això és una campanya publicitària del Kentucky Fried Chicken, del És KFC. que, aviam, podem ensenyar com està escrit, sisplau? És que... Sí, suposo que es Jo veurà, crec que les professors de català ara mateix estan tirant del cabell. No sé O sigui, posa, no... Aquí, sí. Així suposo que es veurà mig bé, no? Sí, no és pa, tomaca, tot junt. Sí, aviam, es veu bé? Des d'aquí, no, espera, l'acosto, si vols. Vale, sí, costa la tablet. Però, bàsicament, veus un cartell típic com de McDonald's, que diguem, pels que ho esteu escoltant, típic cartell de McDonald's, però això escrit tal qual ho he dit jo. No és pa tomàquet, però també estic ric. Tomaca, però... Sí. La veritat, és bastant lamentable. Si tu fiques a sobre... però a més, en el mateix cartell hi fica menú ahorro. És com... Fem una mica l'amago de català i després, doncs, res. Mira, jo no sé si aquesta persona va ser algú de màrqueting que va dir tu. Ideaca. Jo hablo català. Jo crec que això ho podria firmar en Ricard si fos de gent de màrqueting. Tal com vas dir carpinter, doncs dius pa tomaca... Aviam, Carpenter va ser perquè vaig tenir un bug mental molt bèstia, però això em carda... Evidentment. M'estan senyant els ulls. Això té pinta el típic xava de màrqueting de Barcelona que es pensa que sap català i no en sap. Però és que això no és no saber català, això és que no l'has escoltat en sa vida. No, això és d'haver ficat una però traductor. això algú de Barcelona t'ho diu, eh? N'estic segur que algú de Barcelona va llegir això i va dir, ok, algú que aparentment sap. Sí, això, penya de Barcelona... Sí. Això és d'haver ficat el traductor, haver-ho ficat amb albanès, després canviar-ho a xinès, després al rus i després al català. No, perquè tu em depèn d'aquí, de Barcelona, tu li demanes que et digui en català això, però també és tot rico, jo crec que et diu això, eh? Jo crec que et diu això. No diuen gust, diuen sabor. I et diuen, en comptes de dir això no té bon gust, diuen no em sap bé. Però perquè Sí, per això com que no et sap bé? Que això de ric també podria ser, no m'extranyaria d'algú de Barcelona. Però el també, o sigui el també és greu. El també... Clar, deuen dir, com que els accents en català van cap a l'esquerra, doncs el fiquem a l'esquerra. I el tomaca, és que... Tomaca, sí. Tant de bo també ja està ric. És que pa tomàquet. Està ric, ojo. Però nosaltres quan ho diem, pa amb tomàquet, és que no diem, no és ni aquesta pronunciació, no és allò que diguis... No, això és és que ho han escrit tal com sona. No, nosaltres diem pa amb tomàquet. Almenys haguéssim ficat aquí una M al mig, entre pa tomàquet i dius... Mira, almenys sona mitjanament així. Pa amb tomàquet, tot junt. Pa amb tomàquet, tot junt. Potser hi ha algun lloc que sí que diuen pa tomaca. A Olot diuen tomaca, en comptes de tomàquet. Ho sabíeu o no? Tomata. Potser aquí ho va escriure... això, tomata, és veritat, Tomato. és veritat. Va, cap a Figueres també, tomata. Va, però amb té, és veritat, no és tomaca. No. Bueno, però 4 euros, val? 4 euros, 3,99. 4 euros per esgarrar la llengua de la manera que més han pogut, o sigui... I podrien haver dit, és que és això, el menú estalvi.
menú estalvi, no, menú ahorro. Amb això no han fet ni És que l'esforç. és que és fort perquè KFC té un equip de màrqueting de puta mare. O sigui, tu els mires per Twitter, en castellà. clar, En castellà. però en quin moment algú de màrqueting... És que això va passar, això però és el que ho va inventar un equip, ho va inventar-ho. I després van haver-ho d'anar revisant i van haver-ho de provar. Ho van veure revisors, el mateix I algú revisor va dels imprimir-ho. busos. Algú dels busos. Els dels busos van haver d'acceptar I algú va aquest d'allò. imprimir-ho. Jo crec, veient-ho ara així, que està fet expressament. Sí, no sé. Per fer polèmica. Està fet expressament per crear polèmica. Perquè la gent en parli, clar. I la gent, al final, jo crec, els fast food aquests tampoc volen, o sigui, la gent no parla bé d'ells, en la majoria de casos. Doncs ja de pas, si parlen malament, doncs és el de sempre. Per tant, almenys parlaran més d'ells. Parlaran malament, però parlaran més d'ells. I amb aquesta tonteria, més gent irà al seu local. Sí, Estàs bé, Esquís? Has Sí, anat al és que- KFC abans? No, és que fa fred. Ah, vale. Fa fred. No, aquí dentro, segurament ho han fet perquè la gent hi vagi. Jo crec que sí. No em crec que això hagi passat per tots els processos d'aprovació i ningú hagi vist. No m'ho crec. Només dic que estem fent propaganda ara mateix. Però la gent que estudia Només dic això. la gent que estudia llengua i filologia i coses així, és que els ha d'haver vingut algo molt xungo veient això. Un atac de cor. Ja, potser. sí. A veure, notícies, mort d'un atac de cor un professor o professora de la universitat al Per llegir un això. anunci. És greu, és que és molt greu. Això que ho fiquin a la selectivitat. Troba Doncs, Quin he de trobar? Quin? Això està bé. Segur. has de canviar tota la frase, directament. Sí. Doncs va, ara sí, anem per la següent notícia Espera, ja, baixa no? la brillantor, per si de cas. Ui, sí, que sí, primers... Durarà 4 segons. Següent, bola, mar. Es va trobar a una platja de Japó. Sí, la vaig veure jo, que vaig fer una foto i vaig veure que em Pere l'ha picat, així que... Per tot. Bàsicament- Robant notícia, espera, Esquisa. Que no la va posar, No, no la va vaig posar. ficar, la tenia jo en el meu mòbil guardada. Robant notícia. Bàsicament, notícies. Japó va trobar una bola misteriosa de ferro en una platja. Omnis? No. No crec. Aviam. Però no, això no està ben dit, espera un moment, no està ben dit perquè un ovni no és un alien. No, per no, començar. Un ovni és un objecte volador no identificat. Però un alien no pot portar allò allà. Necessites un omni al qual agafi la pedra i l'aixequi. Però siguem sincers, quina classe... Però un ovni pot ser allò de Xina que es van trobar als Estats Units, sí, veritat. allò és un ovni, en el seu moment, clar, després un cop ho identifiquen ja no, però... No, però, bromes a part, quina classe d'objecte pot volar amb una forma esfèrica? No ho sé. No és possible. No, clar que no, això és algo que aquí, doncs no sé què coi. Això, si tu mires, hi ha unes Segurament deuen ser nanses, jo diria que és alguna boia o algo. Segurament. Perquè Però si de no- ferro? De ferro, una boia de ferro. No flota, De ferro. Jo qui sé, igual algun enginyer japonès va dir, vaig a fer una... I aneu a Segurament són deixalles de mar, o sigui, algo... Clar, sí, però- algo que va Encara em caure. sembla algo, però segurament en algun context doncs deu tenir sentit tenir una bola de ferro a un barco. Perquè és de ferro. Ja, podria estar un barco. Però buit per... Si Jo imagino que és buit si per això no dintre. està buit per dintre, ja et dic No que es és mou. impossible que el mar porti això. Ja, però poder estar buit per dins i per tant ho ha pogut portar, saps? Això pot ser. I és l'única explicació Però és que mira la sorra. Està enfonsada la Ja, sorra, és que està saps? enfonsada. Això és que pesa. Vols dir que no la va trobar algú dintre la platja i la van arrossegar o alguna cosa? És de ferro, Pere. Ja, està complicat, Bueno, però la pots arrossegar amb una grua. Nosaltres som els típics que ho intentaríem i no la Sí, mouríem. nosaltres ho faríem. Sí, i ens estirem allà tot el puto dia a la platja intentant arrossegar. És una esfera de ferro oxidat. Està ben dit oxidat? Rovellat, sí. Pues bé, està no, bé. pues no, rovellat està bé, però oxidat poder no, Sí, és correcte també. També, els dos. Perquè és òxid, És oxigen. veritat, cert. De 1,5 metres de diàmetre, reportado per una mujer. O sigui, clar, la gent... Va ser aquella tia que devia passar per la platja i mira, una bola de ferro. Però 1,5 metres de diàmetre, és molt, és molt. Té un lloc per enganxar-se. Té un lloc per enganxar-se. Per això Jo és el que estic dic. segur que era algú d'algun barco. Això era algú d'algun barco. Com una... No sé si es diu bé, ancla. Les ancles Sí, del sí. barco, sí. Àncora. L'àncora. Sí, no? Que és Jo és el que he àncora. pensat, que algun científic Des japonès... de l'ocell. Des del carpinter, Carpinter, ancla... Increïble. No, potser és d'un vaixell. Vale, aquí hi ha la... Clar, o sigui, et fiquen, nosaltres hem dit que si està buida per dins, doncs hi trobem mitjanament sentit. Doncs aquí et fiquen, està buida, pesa i no hi troben cap explicació. Aviam, el que pesa és està obvi. Ja, no, el ferro pesa. Però si està buida per dintre, té molt més sentit de que Clar. sigui algo d'un vaixell, hagi caigut i hagi acabat arribant a mar, a la Sí, costa. Per mi té més sentit... Una boia no. No, una una boia no, no, Pere. no. Però... Algo d'un barco. Sí. Vaixell. Vale. Vaixell, barco no està ben dit, no tampoc. No, no sé. Portem una ratxa, quants minuts portem? Com 10? 9 minuts. 9 minuts Bueno, i portem ja com 3-4 paraules. Estem al nivell de KFC. Ens estem tornant millors catalans. Estem tornant pixapins. Però estem arreglant. M'ha fet els sentiments. Estem arreglant-ho, però, O sigui, tenim l'error, però a l'instant el detectem. Exacte. Sí. Per tant,
Podria ser pitjor. Tot és millorar. Ara els nostres pares deuen estar mirant això i deuen dir, és que bé que ho estan fent els nostres fills. Quins miren? Quins mira? Els nostres pares? Els meus no. Hostiets. Els meus no. La meva mare l'altre dia em va tornar a dir que era molt llarg. I dic, mama, els podcasts són com programes de ràdio. 1 hora la duren mínim. Perquè un podcast no l'has de mirar, un podcast el poses de fondo. Sí, exacte. El podcast d'en Jordi Wild i en Xocas, sí. quan durava 4 hores. No, sí, és que els d'en Jordi Wild eren molt. O sigui, el nostre 1 hora i mitja, tampoc... Ja, no. Hora i mitja, entre 1 hora i 1 hora i mitja, sí. Però és això, que és més de deixar-t'ho de fons, saps? Sí. Per tant... O si ens vols mirar... Miren, saps? No pot passar res. No, clar, però... Ja sabem, en Ricard és molt guapo. Sí. Tots tres són molt guapos. No, ell més. Ell més. Més que jo, sempre més. Té un culet, fliparíeu, Pere, sisplau, Pere, sisplau. Va, anem per aquesta. likes en el següent vídeo. Ara fas molt la conya i després Ricard, per la cara. Al pròxim podcast fem un hot tub. No, ens estem passant. Fora càmera, anem per la següent. Anem per la següent. Vale, notícia bastant... O sigui, important per a ells. Ah, vale, l'estava a punt de ficar jo aquesta. La NASA comença una operació de rescat de 3 astronautes que estan atrapats a l'Estació Espacial Internacional. I què ha passat perquè estiguin allà atrapats? La sonda que havia de treure'ls, que havien de tornar aquest març, va rebre un impacte d'un micrometeorit i s'ha aixafat la refrigeració. I la pregunta és, què passa? O sigui, estan atrapats però estan bé, no, allà? O sigui, òbviament, sí. Simplement necessiten una nau per tornar. O sigui, actualment és una miqueta de clickbait, doncs, això d'atrapats, no? 6 mesos després del previst. Una miqueta de clickbait. No, perquè no poden tornar. Tipo, estan allà tancats. Ni el porten 6 mesos ja, allà però tancats. els n'envien un altre i ja està, no? Porten 6 mesos, tio. Bueno, però la pròxima que els enviaran és al setembre, boig. O sigui, s'hauran estat un any més de lo previst. No, o sigui, jo crec que a la família no els hauria fet gens de gràcia. No, i amb ells tampoc. Òbviament. O sigui, aviam, posem context. La seva compte bancària, la seva compte bancària... Bueno, clar. Doncs, posem context. Hi ha 7 astronautes a l'Estació Espacial Internacional. Què n'hi havia? De quants aquests 3... 2 són russos i un és americà, havien de tornar amb una sonda, crec que russa. No em porta bé, Doncs havien de tornar amb una sonda, crec que russa, i els altres 4 tenen una Crew Dragon de SpaceX, que sí que està bé, sí. Però clar, el problema greu d'aquí és que si ara mateix hi hagués un problema a l'Estació Espacial Internacional, sí. La Crew Dragon és només per 4 persones. O sigui, no poden evacuar. 3 es queden a dalt. Però això només n'hi ha 3, no? O sigui, ara si passés només es salven 3. No, només es salven 4. Ah, vale, clar, 4, 3, 7. Si normalment n'hi ha 7, ja n'hi ha 3, potser perquè 4 ja han marxat. No, hi ha 7 ara mateix. I uns tenen una nau Crew Dragon, que sí que poden marxar, els 4, però no els han abandonat, 3... No. Vale. És preciós. I això, se n'ha llançat ara una altra nau espacial sense tripulació, des de Baikonur, que està al Kazakhstan, i va cap allà a l'estació, sí. Però quan trigarà a arribar això fins al setembre? No, arribarà abans, però no poden tornar fins al setembre. Per què, però? Pues perquè coses de la NASA. Perquè no hi ha calés, Nil. Per protocol, deu ser, no? Que deu ser el setembre sempre, alguna així. Bueno, tenen temps per... Home, calés jo que n'hi ha, tenen temps per contemplar les vistes i ja està. Jo crec que deu ser o baixeu ja ara, o, si encara us espereu, tindrem més temps per seguir competint amb SpaceX i anar ficant diners per anar a Mart. I que la prioritzem. No, perquè la NASA està amb SpaceX. No, t'ho juro, van tenir merda, el podcast d'en Jordi Wild van dir-ho, que diria que estaven com en pica i que no. Sí, pues el programa Artemis està cardat, el de la Lluna. Per què? Era ESA, NASA i SpaceX. Crec, poder m'estic equivocant, però em sona que sí que la relació entre SpaceX i la NASA... El programa Artemis és que es vol establir una base a la Lluna, no? Per sempre a la Lluna, com una estació espacial internacional, però a la Lluna. Estaria guai. Com per fer de pont per poder anar... Què? L'aigua i això la transportes, perquè és... Igual que l'estació espacial ve ser una estació de pont, o sigui, el que faran és enviar i després a Mart, no? Els coets allà i un cop allà recarregar combustibles i tal i anar cap a Mart, perquè els és molt més fàcil enlairar-se des de la Lluna. Sí, és com fer un transbord. Perquè hi ha molta menys... És un transbord. Hi ha molta menys gravetat. Exacte. No? Bàsicament. Està bé. No estava ben pensat. Però quan era la gravetat a la Lluna? No ho sé, menys. 1,1? Ai, perdó, això. 1,2 em sembla. Jo només sé que a Mart hi ha els nostres noms el 2026. És veritat, sí, expliqueu això. Si a algú li interessa, hi ha una pàgina web de la NASA. Si algú és tan friqui com nosaltres. 1,62, la gravetat de la Lluna, 1,62 metres per segon. Doncs hi ha una web de la NASA, jo vaig fer-ho, tu també família. Tu també família se'n va. També li vaig fer el meu germà. I tu pots ficar el teu nom i llavors quan envien una missió a Mart, a cada missió hi ha una petita plaqueta amb un dibuixet, però dintre aquest dibuixet hi ha... Bé, petita, és microscòpica. Sí, i a nivell microscòpic... Però allà hi ha els nostres noms. Hi ha escrit els noms de la gent que tu vas allà i no veus res,
Però si mires amb un microscopi hi ha els nostres noms. Sí, sí. I moralment és tope guai. De fet- Hi ha el meu nom a Mart. Tenim Exacte. ens va arribar com un boarding pass, ens va arribar per correu. Jo el tinc, em sembla. Clar, tu el tenies imprès. Jo el tinc és veritat. imprès, jo el tinc Un imprès. boarding pass com quan vas d'avió, doncs el mateix, quan vas amb avió, doncs el mateix, però això a nivell... Jo el tinc a l'ordinador. Aviam, deixa'm mirar, A que, nivell El Mart. allà al escriptori. deixa'm mirar que no hi hagi DNIs ni coses rares. No, però només que l'ensenyis de Jo distància el tinc ja però està. al Drive, no el tinc pas imprès. Que és preciós, tio. Vale, no, Saps hi ha que quedaràs DNIs com ni un res. friki, oi? Però molt friki. Però tots ho tenim. Tots ho tenim, tots ho Jo tenim. el tinc al Drive guardat, allà ho tinc molt ben, Bàsicament és molt ben això. situat. No sé si es veu, si no es veu, mala llet. Ara és quan sí que es veu un DNI i merdes d'aquestes. La compte crec, bancari. La compte bancària amb Sí, els clar. papers de darrere. No, però... Quin any ens havia d'arribar? 26. El 26, el Me'n recordo, ho vam fer el... juliol del 26. Ho vam fer el Poc a 2021 i era com, uau, 5 anys, ja n'han passat 2. Que sortirà des de... No, falta poc. Estic no nerviós, tant, estic eh? nerviós. Des de Cape Canaveral, de Air Force Station, Florida. I anaven tots junts, no, els I, nostres? sí, i anirà a parar a Jezero Crater, Una cosa, a Mars. Està maco, voleu quedar aquell dia tots a casa d'un i mirem el llançament? Mirem l'aterratge, sí. I explota el quadre. Doncs m'hi torno a apuntar per la següent, jo. Però el següent, el 30, que ja hi anirà gent, no? M'és igual. No, quan hi vagi gent, paguem algú perquè porti allà i planti una bandera de la secta. Uah, Una bandera... Una bandera de Catalunya. També, és veritat, també. Les dos. Ens presentem per anar a Mart? Sí, no? Com que Realment, ens agafaran. Ja, No hi ha nous. Jo me'n recordo de petit, no sé vosaltres, però jo havia tingut sempre com, uah, ser astronauta era... Bueno, No m'imaginava, però sí que realment era un somni. Hagués Aviam, molat realment- que flipes, però ara Jo vaig fer el treball de recerca sobre la colonització a Mart has de ser... i veig molt factible en un futur que les missions espacials seran algo com un viatge. Sí, Ja, però realment t'haurà valdre un ull de la cara, no? no creguis, perquè amb SpaceX i tot això, com que fan coets reutilitzzables, ja sé com avions. però tot i així, o sigui, com avions pot valdre 1.000 euros. Evidentment 1.000 et serà, euros més, mínim. et serà més car, òbviament, però es pot fer i realment s'està El intentant que construir passa, un hotel. jo no sé si... Vull dir, poder et sortirà més econòmic o poder com ho faran com una fase beta, tipus que la gent entraràs en una llista i la gent que estigui disposada a anar-hi una miqueta a veure què passa. Jo crec que al principi serà barat per això, perquè molta gent I tindrà després por. es farà, però una cosa, després es farà car. si ens volem il·lusionar, podem dir que quasi bé tots tres hi podríem anar, perquè tu podries arreglar quasi bé qualsevol cosa si tu curres. Tu pots tenir el servei informàtic, jo puc fer les cases allà. Ja, però no hem estudiat a Stanford, saps? Imaginem som unes uns coses pringats. xingones, imaginem unes coses Clar. Però Però si ens ho plantegem, podríem tots acabar treballant als Estats Units L'episodi- a la NASA o a SpaceX. Ja sabem Sí. que vols anar als Estats Units a viure. l'episodi... Esquís. L'episodi 1000 el farem a Mart. Buah. Uf, estàs donant poc temps, Poc temps, home, Poc 1000 temps? 1000 episodis. Fiquem-li un per O un setmana. episodi per setmana. Fiquem-li un per setmana. Són uns 10-20 anys, poder? És que no sé quants més... No sé quantes Ah, bueno, setmanes doncs hi ha. potser no és tant, És que no sé quantes setmanes hi ha en un any. Ni idea. Bueno, Som bueno, molt bueno, lamentables. clar, 4 per 12, 4 4 per 12, tio, som burros. 50 setmanes. Fiquem-li... Home, doncs poder sí, no? Sí, home, si Sí, 1000 sí. episodis són 20 anys. Doncs potser sí, Si arribem a un episodi 1000... No crec que arribem a un episodi 1000. Però si 20 anys arribés, és molt, I si arribés? Jo crec que d'aquí 20 anys un estarà visquent a Estats Units, l'altre a Alemanya i l'altre a Kazakhstan. Videotrucada, tio, videotrucada. Videotrucada. Videotrucada, sí. Oh, ojo amb la realitat virtual, Ojo, Entrem Que farem que estiguem al mateix lloc. Anem al metaverso? Estarem fent el podcast del metaverso d'aquí 20 anys. El Ojo, metaverso. ojo. Sona tan estafa, tio. És veritat. El nom en si, òbviament, el que serà... No, el que serà és molt Clar, factible, però... Però el nom ja s'ha fet massa... És que Manita Wani va fer mal, Massa conya, sí. Pagarem 5.000 euros i tindrem una versió Un barata de cripto. l'Among Us. Sí. Et diran, això, metaverso serà un vídeo de YouTube d'aquests que fa És que va 10 ser anys ja lamentable. podíem mirar, ens ficarem unes ulleres i el mòbil és com, bueno, doncs què, lo de sempre, com realitat virtual. Passar, és maco. No, però la realitat augmentada, això jo crec que té bon futur, Sí, o sigui, d'aquí un temps els que portem ulleres tindrem ja l'ordinador i el mòbil aquí, no? A la cara. A la meva uni... Bueno, ja hi és, realment. Coses similars, sí. Ja existeix, l'únic que et val 400 paus, potser. Però, i no és algo factible. O sigui, em refereixo que ara mateix no pots substituir el teu mòbil realment per allò. Bueno, no, et fa una De pantalla forma- extra, et fa... Ja. Tonteria. Va, Aquest ja l'hem posat, el següent. següent. Aquest és interessant. És que fa una miqueta de fred i moure els dits per aquí és difícil. Ja És difícil... Ja et portaré guants el pròxim dia, si vols. Per cert, hem quedat No, molt és que no friquis vaig, ara no. mateix amb aquesta notícia, tots, Amb quina? Amb aquesta anterior. Una pregunta, Ja, una ens miqueta. importa?
No, Ja, però, no, o sigui, només pel fet d'estar gravant aquí això, ja som uns friquis, Sí. saps? Per tant, Sí. ja ens està bé. Vinga, Busquen, és aquesta? busquen un nàufrag que va sobreviure menjant només ketchup per regalar-li un valer. Com? Que una marca de ketchup Sí? està iniciant una campanya publicitària, vale? Per regalar un valer a un nàufrag. I per què vol un valer? Si ha naufragat, no crec que vulgui saber de barc. Jo tampoc ho crec. I li regalem un vaixell. Perdó. Molt bé. Va, un valer. No sé quants dies hi va estar, no ho he llegit massa. 24 dies, veus? Un dominicà de 47 anys va ser el nou. És com si els de l'Apolo 13, no sé si heu vist la pel·li, que és bàsicament una missió Sí. d'Apolo que van tenir problemes. Diria que sí que es van salvar, no? O la majoria. Hòstia, no me'n recordo. Bueno, però és com si algú que ha tingut això, una catàstrofe d'algo o accident d'avió. Et regalem un avió, perquè hi puguis anar-hi més. No crec que en tingui ganes, no crec que en tingui Mireu que ganes. enginyosos els de ketchup. Estem posant aquest missatge a la deriva al mar d'internet, perquè si algú ens pot ajudar a trobar-lo, ets tu. Ens presentem com que som en nosaltres. sèrio? El tio és nàufrag i diuen fiquem aquest missatge a la deriva del mar d'internet. Que cutres. Molt cutres. Quina marca és? Ketchup. És Heinz. Ah, no. És Heinz. té No, no, pinta. posa aquí sota, posa aquí sota. Heinz, sí. No, però Heinz és això. No, vale. No, però deu ser Heinz, no? Find the ketchup boat guy. És un hashtag Sí, d'internet. Heinz. És Heinz. Heinz està caient tan baix. Està caient baix aquí. Però si és la marca per excel·lència de ketchup i això. És que no necessita. Exacte. I ha d'anar amb aquest tio. No, Però com pots sobreviure menjant ketchup? Imagina les coses que deu portar. Com? Exacte. Imagina't el que Clar, deu portar. porta de tot, no? Ho provem. Fem vídeos d'aquells una setmana Ojo, potser per menjar- posar-te keto. Tots els vegans que mengen ketchup descobreixen que ja no són vegans. Es ficaran merders, Sí. Tenim algun vegà que ens escolti? No, no és merder, simplement estic dient que bé sé què porta. Només estaria en factors, no passa res. Ricard, et faries vegà? No, ho sento, m'agrada molt la carn. I si et paguessin? Tampoc. Tu? No. No, és Jo que no em surt tampoc, a compte. però escolta, que ara hi ha coses molt similars, No. Molt similars. Hi ha nuggets. Bé, molt similars, no, aquí el més radical que està dient que no es va menjar un burrito vegà i no se'n va enterar. Va ser molt bèstia allò. Es pensava que era carn. Vam anar al... Bueno, no diem nom. Bueno, sí, què collons. Vam Al anar Taco Bell. al Taco Bell, que van tardar una hora i pico. A donar-nos. Vam anar-hi que aquí a Vic en van obrir un fa poc i vam anar-hi un dia, jo i l'Esquís, pues, per veure què tal era, i ens vam haver d'esperar una hora. Que encara jo tinc ens van donar un tiquet, un 10% de descompte. Jo encara el tinc, és que no hem Sí. tornat, quasi. No, bé, vam anar-hi una altra vegada, diria. Però no hi vam pensar-hi. Bueno, No. tant és. Total, que vam agafar un burrito de carn, un burrito d'una altra carn i un burrito de carn vegana. I ens vam menjar la carn vegana pensant que era la Es carn va veritat. menjar. No, us el vaig deixar provar Jo no el vosaltres vaig també. provar, Jo no el hi vaig era. provar. En Ricard no hi era, en Vila el va provar. En Vila el va provar Jo no el i en vaig Vila provar. també va afirmar que era carn. També t'haig de dir que allà és molt fàcil de camuflar, amb totes les salses i Ja, tot. però tot i així, jo, per exemple, En Pere és ma bona. mare a vegades havia fet... No, després em vaig fotre un taco de ternera. Ma mare havia fet macarrons a la bolonyesa i en comptes de la carn picada era soja texturitzada. I si no et diuen res dius és algo diferent, però dius és carn. Però això Tu diries que és és fer carn. mal als sentiments d'un nen, tio. Sí. No, perquè ja ho sabia, saps? Ah, vale. Però el que passa, no, realment el primer cop no m'ho va dir i un com ho va dir va ser com, per molt que el gust era el mateix, mentalment ja no. Ja no era el mateix, ja no. Mentalment ja no. Que per cert, parlant de vegans, hi va haver una notícia fa poc d'una mare Sí. que va fer un TikTok plorant perquè la seva Sí. filla la feien vestida pescadora. Ah, sí? I va dir que l'estaven com adoctrinant, no? Ah, però l'estàs adoctrinant tu. O sigui, deixa'm Ja, o sigui, dir-t'ho. una Una nena al de 8 final- anys, Pues és un ofici, tio. Exacte. Passa. però maten peixos. Maten peixos, sí. Pues Però, és- aviam, pues és un ofici. una nena de 8 anys no té una moral per dir menjo carn o no. Ja, però alhora el que sí que és veritat és que al final tu menges el que mengen a casa teva, Per saps? Per això dic, si la mare no menja carn, em sembla normal que la nena no en mengi, perquè la mare, doncs... Bueno, però va dir que era vegana de naixement. Ja, no, això és... Això- La nena no és vegana, la nena menja el que tu menges. Poder ho serà o potser poder és no. vegana de naixement, no ho sabem. No, però Igual és va veritat, néixer i va això. dir, mama, és que la indústria Ho va dir, càrnica... En 10 dies. Va sortir Mama, parlant, vull ser allò. vegetariana i vegana. Va sortir amb un cartell aquí al cap i ficava vegan. Sí. Quan? Ho té tatuat al Ah, front. vale, sí, Segur sí, que ho té sí. tatuat al front. Sí, segur. Meat is murder. Ara hi ha algun vegà que té ganes d'apunyalar-nos. Pot ser. És que a mi m'agrada molt menjar carn, tipo, A mi també. Sí. si em paguessis... Uah, avui si em anem a paguessis diners, sopar. no I siguem Avui anem a sincers, sopar i tots avui alguna coneixem... carn caurà seguríssim. I tots Hamburguesa, coneixem algo gent així. que viu de la indústria càrnica. Sí, clar. Sí. A on vivim. veure, El meu germà. Escolta, bé, tu no, però nosaltres de què vam viure? Clar, també vam Bueno, veure... però
Què? Ai, a l'estiu, perdó, a l'estiu de què vam treballar a la indústria càrnica. Jo indirectament no, però... Bueno, és que es més o menys sí. tanca la indústria càrnica i tots els voltants d'on vivim nosaltres se'n va a la merda. Sí, perquè Sí, aquí es depèn molt, aquí, sobretot el moltíssim. porc. Home, aquí que hi ha Can Tarradellas... Sí. És que a Can Tarradellas... és Què hi molt... treballen? 3.000 persones? I Can Tarradellas sí que t'ho coneix tot Catalunya. I Sí. està aquí. Sí. Per això, Si que aquí, és molt base. aquí es tanquen les explotacions de porcs, adeu Osona, No diguis explotacions, digues guarderies. M'agradaries. Explotacions ecològiques, si vols. Exacte. amb hectàrees perquè els porcs puguin córrer. Que l'altre dia vaig descobrir... Perquè estiguin feliços. Estava fent classe de sostenibilitat i vaig descobrir que, va dir el profe almenys, la indústria ecològica, que diguem, contamina més que la normal. Ja. Perquè necessites molt més espai i és molt menys rentable. Sí. Contamina més, Contamina però més. no mates animals. Em mates igual. Sí. Els mates igual, l'únic que en comptes d'estar en una granja tenen un bosquet. Vale, clar, exemple, que deies allò com pel tema la carn que fan, que és com simulació de vull dir, la carn No, dic, no, per exemple, un camp bio, que fica allò, bio, Sí. doncs aquell camp, al no haver-hi però ficat això són més cars tractament, els ous. clar, al no haver ficat tractament, inclús els vegetarians, els vegetals, al no haver-hi ficat tractament és molt menys, o sigui, no és tan eficient Vale, i vale, n'extreus molta menys El quantitat. meu germà treballa en una granja ecològica de cabres. Si no fos ecològica, les cabres no sortien d'on estan. Com que és ecològica, cada dia els han de treure a passejar per unes finques que tenen. Més diners que has I clar, d'invertir. allà no fiquen res. Ells deixen que la herba creixi i després les cabres mengen aquella herba. És com allò dels santuaris de gallines, saps? No, això és un altre. és molt. Ens esteu creant enemics a veure. Tant si voleu com no, també porta molt temps, Porta molt més temps en una granja ecològica que no. Perquè clar, si no, Ja, si no ja. fos ecològica, les tens... A veure, tens a nivell ètic em sembla millor. A nivell ètic sí, però No. si tu dius em vaig a menjar ecològic per la contaminació, No, però No. la contaminació no és perquè això, però és a nivell ètic sí que Sí. és millor comprar uns ous ecològics on les gallines hagin tingut una vida mig decent que no pas que hagin estat allà empaquetades. o en comptes de viure a Barcelona et busques una casa a la muntanya i tens les teves putes gallinetes. Va sortir un tio que es va comprar una masia que quasi bé Castell al mig de la muntanya i es queixava que no hi podia anar a viure perquè al costat hi havia una explotació de porcs. I què, que el sentia? Els olorava. No, Sí, Bueno, per que els olorava, però com els matava? No, els olorava. que feia pudor de porc. Bueno, aquí em fa sovint de pudor purins i... Perquè tiren fems als camps i tot. Van començar fent entrevistes a la gent del poble i molts diuen pues, que es foti, és el que hi ha, saps? No, clar, si no li agrada que marxi. Jo pensava que deies com olor de, jo què sé, de la fàbrica, del matar-los, saps? Olor de porc normal. Olor de porc. Com olor a nosaltres, olor a humà, però olor a porc, no? Sí. Però clar, és diferent. És diferent. És el que té la muntanya. És com Ja. el tio que és de França o no sé d'on, francesos. Sí. Però la cosa és, abans de comprar-la no va anar-hi. Suposo. Doncs, Sí, però clar, depèn de com ve el vent. ja, també. I després surt l'amo d'allà i diu jo no penso mudar-me perquè ho tinc tot aquí. Va ensenyar els papers i dic, ho tinc tot en regla. O sigui, jo d'aquí no marxo. Que se'n torni a França. Exacte. Que se'n torni a França. Sí. veritat, és Està veritat. bé, està bé. Haver-s'ho estudiat abans de venir. És que, hi ha Va. gent que... Anem per la següent? Una multa inesperada de la DGT. I és que, actualment, quan surts de passar la ITV, quasi la cago, Ai! Quasi la cago, Digue'm una marca de cotxes que comença per B, té una M després, digue-la. BMW. Correctament en català, De veritat, BMW baixa. W baixa. Aviam, qui collons va inventar el nom de W baixa? O sigui, podries haver buscat un nom més fàcil. Ja, també és veritat, Bueno, però és que amb totes les però en Sí, anglès sí, sí. o en castellà també. És veritat. W, però se li diu V. I en anglès és W. W, se li diu BMW, Però es diuen Beamers, en anglès. Beamers? En sèrio? Sí. Com es diu? W és més fàcil de dir de W baixa. Ja, no, clar, B baixa. W baixa, saps? Podries dir W, saps? Per exemple. Sí. Que tècnicament, però és més fàcil de dir. Una U a B baixa. m'està encantant aquest debat que esteu tenint. És tontíssim, és tontíssim. No puc dir res perquè us estic mirant i... És tontíssim el debat, la veritat. Estic fascinat. És tontíssim el debat. Bueno, en resum, que abans, quan anaves a passar la ITV baixa, Digue-li, ITV està. ITV, et posaven l'etiqueta ells. Sí. I actualment te la donen i ja te la posaràs tu. I molta gent no hi pensa, no? I clar, hi ha molta gent que no hi pensa, surt de l'ITV sense etiqueta i llavors va la policia i diu "Txt,
l'ITV. Què els hi costa ficar-te l'etiqueta? És que és això. És un minut o menys. Ni un minut. Literalment és desenganxar darrere i enganxar-t'ho i ja està. Te la treuen, però no te la posen. Ja. És que és increïble. Abans te la posaven. Ja, sí. És bastant trist. Sí, és una multa tonta. Sí, però alhora... Són funcionaris, oi? Sí. Sí. Vale. Bueno, no, és una empresa privada. No, segurament és com la no, Renfe. És com la Renfe. Però és això. Sí, per què no te la fiquen? Però per què no te la fiques tu tampoc? O sigui, és algo molt complicat de Bueno, fer. perquè allà agafes, quan tu desenganxes, com quan enganxaves cromos de petit i et tocava amb Messi, doncs el ficaves allà dalt i ja està. No, però jo entenc que quan surts hi ha altra gent a darrere i has de marxar ràpid d'allà. Ja, però surts, aparques i el fiques un altre moment, saps? Clar. Tampoc crec, justament quan surtis és complicat de que... Potser hi ha el cotxe policia allà esperant-te. Són capaços? Són capaços. Tant no, tant Són no crec que capaços, tant, són capaços. no Que per cert, crec que tant. ITV... Sí. Heu anat mai a passar l'ITV? No. Fa molta gràcia que... Una vegada amb el meu pare, però... Et fan... No, clar, sí, amb el pare sí, però sol no. Sí, clar. Et fan un anàlisi d'emissions quan ja has contaminat 50 vegades més del que toca per anar cap a l'ITV, anant apretant-lo al fondo perquè et surti tota la merda a l'escape. Això ho fas tu. Això ho fa tothom. Gent, quan aneu a l'ITV, apretes el cotxe i surt tota la carbonilla de l'escape, queda net, i així quan et posen l'anàlisi de fums, et surt més baix. Ojo, el lifehacks d'en Pere, Però que això és cultura general, tio. Podria ser una Perdona per secció, no això, haver-hi, perdona per no de haver-hi Pere anat. Esquís, Sí. Què puc fer al cotxe perquè soni més? Pere, què ja has fet al teu cotxe? Següent notícia. Sí. Va, a veure... Per cert, sabeu aquella notícia que us vaig dir dels trens de Renfe, que no hi cabien? Sí. Es veu que el jefe de Renfe ha dimitit. Sí, però el jefe vols dir legal de tot. El jefe de Renfe Home, és que ha és dimitit com per no, saps? i no Com per sé no si fer-ho. la ministra de Transport. Sí. És que és molt... Ai. És que és molt lamentable. No porta tassa. Ho vaig llegir i vaig dir increïble. Exacte. No portem tassa. Ja, avui ningú n'ha portat. Jo ho tinc per allà, però... Ara ve el moment... Bueno, és veritat, ja està És que l'he intentat desfer abans del club de Rubik per tornar-lo a fer, però no sé capaç de fer-lo. Notícia futbolística. Tot i així pot interessar també els que no els hi agrada el futbol. Sí, avui m'ha enxufat el de Rubik. De fet, i podria estar... la notícia està a marca, però a l'apartat gaming. No sabia que hi havia aquest apartat. És que realment la Kings League... Sí, parlem de la Kings League, la lliga de Piqué. Sí. Gerard Piqué. Què és això? Bàsicament el club Porcinos, club d'Ibai Llanos. Digue en català, porcinos. Porcins. La torna a liar, carpinter, porcinos. Carpinter, molt carpinter això, Ricard. Si traduïm literalment porcinos... Pagaria perquè hi hagués un un equip a la Kings League Porcinos. que tingués carpinters. El fem nosaltres. O sigui, ens toqués per, jo què sé què, fer un equip i es diu carpinters. Fem un equip de futbol 7 i ens diem carpinters. Sí, Va. els carpinters. Els carpinters. Jo crec que juguem... No compta que l'estiguis fent ara, No, perquè l'estic fent molt de xic. L'esquí estarà delanter centre perquè anirà allà i rebentarà amb els seus músculs. Anirà allà i farà pa! Anirà el porter. I jo sobre el lateral dret perquè només dedicaré a córrer. Jo porter, però la típica que fèiem quan érem petits, la de porter mosca. Aquesta era boníssima, Quin era el porter mosca? Era el típic porter que feia el que li sortia dels d'allò i es ficava a jugar de jugador i després es ficava de porter. Sí. Com el futbol sala, que hi ha el porter jugador, realment existeix. Doncs això, l'equip aquest d'Ibai Llanos ha fitxat per una jornada... No, que fa molt fred, tio. Ha fitxat per una jornada el mític jugador, llegenda del Futbol Club Barcelona i de la selecció brasilenya. Perquè qui no ho sap, abans un moment, cada jornada pots portar un jugador nou, és com el jugador número 12. Sí, és una... que sigui més estrella. És com un invitat estrella. Sí. Convidat. Ha dit invitat. És que Ricard. El que passa que tu estàs més entrenat, perquè jo... El meu cervell és com que al moment ho admet i no li dic res, saps? Perdona, és que Barcelona fa mal. Pots tornar-lo a fer. Espera, em trec anells, que fa molt fred. Vale. Bueno, pues segueix. Això que han fitxat per una jornada el jugador Ronaldinho Gaucho. Per molts el millor jugador de la història, en el seu prime. Clar, ara té 42 anys, que no és moltíssim, hi ha jugadors jugant amb 42 anys. Buffon. Però fa temps que està una miqueta passat de forma. Si el 2007, que estava al Barça, ja començava a fer una miqueta de panxa... La pressió li va passar factura, podem dir. Per això, si el 2007 començava a fer panxa, imagina't ara, saps? Ja. Però segur que unes bones highlights tindrà. No, home, i a nivell nom, portar Ronaldinho a la teva lliga... La màgia mai es perd. No. El que no m'agrada és que jugui Porcinos. No? Perquè Porcinos és el Madrid de la Kings League. És veritat. El meu germà és de Porcinos. Havia d'estar en el Rayo de Barcelona. Jo vaig amb Rayo Gigantes. Perquè són de Barcelona. Gigantes, que quants partits... Preferiblement Gigantes perquè em cau molt bé en Gerard Romero, però també em cau molt bé l'Esporcito. Sí.
I són els dos equips d'aquí, pobres gegants Gigantes que no- està complicat, no- està complicada la cosa. Sort que n'hi ha descens, perquè si no... Però es veu que van parlar amb en Ronaldinho, estaven parlant així, i ell van dir que si volia, doncs, que ell jugava. Es va oferir, bàsicament. Sí. Ah, no cobra res? No ho sé si cobrarà res. Algú poder sí que l'Ibai li pagarà, però té més diners l'Ibai que en Ronaldinho. Això està clar. En el seu prime no, saps? Perquè devia cobrar un pilot. Potser ja s'ha gastat tot. Sí. Doncs això, que el jugador Ronaldinho anirà a la Kings League aquesta jornada, diumenge, demà, doncs sortirà. Saps que ahir quasi bé l'Elche, guanya el Real Betis? Però van pitar 3 penals als últims 5 minuts. O sigui, vaig flipar perquè mitja part, 2-0 a favor de l'Elche. Vale, ara sí que vaig a fer el compte. Sí. Segona part, 3 vermelles per l'Elche, 2 o 3 penaltis per el Betis. Jo em quedo com, què m'estàs dient, tio? Ja. Al minut 95 penalti, i no sé quin de minuts penalti. No, jo ho he llegit però no ho he mirat. Jo vaig mirar i vaig dir, el futbol. Però era rob o no? Era un rob. Sí. L'últim gol de l'Elche, l'Elche sortia al contraatac, un jugador fa així d'estirar el braç, com una jugada normal i corrent. Ja l'he vist, aquesta sí. I el Betis estira al terra com si li hagués tocat la cara quan això passa molt, el futbol hi ha molta... Sempre n'hi ha hagut, però aquestes últimes setmanes he vist molt pallasso això de que li toquen aquí o li toquen a la cara i és com ja es fiquen a terra. És com si fas així i tu... Ai, sí. És bastant penós. Però això sempre ha sigut. Però ara més, jo trobo. Antigament es rebentaven, hòsties. Antigament, si tiraves de rep... és que t'havien fet un cop de puny a la cara. Però jo que estic al món del motor, sí que la conya de que els futbolistes són molt quantistes i és... Vigila amb què dius, No. És veritat. Però vull dir que obro TikTok, per exemple, sempre surt un accident de cotxe i el tio sortint en plan... Què collons? Hi ha accidents de cotxes de Fórmula 1 i això que dius, com collons està viu aquest tio? Però perquè ara és com una càpsula. I s'aixeca com si res. Però tot i així n'hi va haver un de l'Alonso molt bèstia, no, el Grosjean, què? Que l'Alonso aquell dia va sortir caminant ràpid, que va quedar el cotxe destruït, va sortir ràpid per no preocupar-se mare, portava em sembla que 3 costelles trencades, una barbaritat. No, i el d'en Grosjean, allò és flipant. I el Grosjean també... No, bueno, això... Arriba a no haver-hi l'halo. Sí, l'halo és com una protecció, com unes barres que tenen a sobre dels... Sí, unes barres de titani, per si acaso. L'aleró. No. És el Halo, sí, és un... Sí, és un sistema, és com unes barres de titani que porten per... Si piquen contra algú, no els piqui a Vale, ja sé que voleu. Sí. Ara anem a un altre, que és... Relacionem el futbol amb el feixisme italià. Espera, qui és en Mussolini? Benito Mussolini. Posem context històric. Mussolini era un president italià. President? Sí. President italià. President escollit? Elegit democràticament. Escollit democràticament pel poble. I va portar polítiques... una miqueta... radicals. Podríem dir d'esquerres? Realment no me'n recordo, no va ser votat, no va ser un cop d'estat i que el rei es va veure obligat a ficar-lo com quasi qualsevol dictador en Hitler el van votar amb ell va néixer, eren els Faccio di Combattimento, va néixer el feixisme el feixisme va néixer amb Benito Mussolini ho dic jo tu ja dic jo, bàsicament que Mussolini va tenir un fill i aquest ha tingut un altre fill, o sigui, el net de Mussolini. No sé si és el net o el besnet, crec que és el besnet. Segurament és el besnet, crec que és el possible. Segurament. Sí. La setmana passada va ser això? Sí, de l'any 2003, 20 anys, va debutar per l'equip de primera divisió italiana, Lazio. Que a sobre, la Lazio és un equip de Roma i és com l'equip... radical, extremista, l'equip dels feixistes, literalment, és veritat. Tot concorda. O sigui, no, és veritat, La Lazio sí que es coneix com l'equip aquest de... No és bàsicament del poble, saps? Hi ha la Roma pel poble i la Lazio és dels extremistes, dels radicals. Jo en aquest camp no vull estar-hi, si ets una persona normal. I això sí que ho fica, el besnet de Mussolini, de Benito Mussolini, ha debutat. Com el coneixen els diaris? Mussolini Junior. Seria espectacular que darrere portés Mussolini JR, tio, com en Neymar, saps? Què porta darrere, a veure? No sé, però això més, potser notícia no és aquí més... no posa? Aquí ho fica. Però això és més curiositat que res més. Li fica Floriani, que és el nom, i la M de Mussolini. Home, ha triat bé, saps el nom per ficar-se darrere. Sí, és que Mussolini... És com Hitler, saps? Clar. No va tenir descendents, no? No va tenir descendents, o Franco. No? En Hitler no va tenir descendents? No ho sé. No, en Hitler... Sí que en va tenir. Sí que en va tenir, però van fer un acord entre ells de no tenir més descendència.
Tipus que la sang d'en Hitler es quedés aquí. I què més? En Franco sí que en va tenir, i de fet hi ha familiars seus vius, que bueno, Sí. estan però com nosaltres, no té pinta de gent normal, aparentment. Aparentment, sí. Però la sang aquella no és massa, jo no me'n fiaria. Bueno, tenim un amic... Bueno, jo em conec un que sí. No té cognom, és veritat, sí. Bueno, va, doncs anem per la Si anem més següent. curiositat que potser notícia. Sí. Ho podem haver posat a Quantes curiositat. te no portem, però? Però avui les notícies de futbol han set 40 molt minuts. light. 40 minuts, també. En tema futbol hi ha hagut, són coses que a tu també et poden arribar a interessar. El Ronaldinho a qui no li interessa. Clar, Saps saps qui una és cosa? Ronaldinho? Sí, home, Sí. òbviament. Aquesta notícia no l'he llegit. He llegit el titular Vale. i l'he posat. Doncs llegeix el titular. Un os roba una càmera i es fa 400 selfies. Com aquesta, Va, o sigui, va, a veure si es veu una miqueta, o sigui, aquesta sí de lluny mateix, Sí, aquesta sí que suposo es que es veurà. mig veu. Sí, que es veu. És un os bàsicament, un selfie d'un os. Vaig- Ja el veus? vaig Perquè a trucar més càmeres, tio. sembla que posi, saps? Se'l veu i sembla que estigui posant. Que sí? Està ficant morritos. Doncs, les 580 fotos capturades al mes de novembre, 400 eren instantànies d'aquest os. però com representa que pot agafar una càmera? Un os. Si tenen... No, la- però Aviam, tira deu avall, estar igual ho posa. penjada. No? Sí, vols dir que no? Deu estar penjada. Sí. aquesta. És que... Aquí és que n'hi ha una que està amb el coll mirant amunt que... S'ha ensenyat barbeta. Aquí. Sí. Està posant. És la de fer morritos Sí, d'Instagram. literalment. Aviam, posa més amunt. Aquests dispositius passen desapercebuts pels animals. Això estan penjades aquestes. Ah, vale, per tant, és una mica... Tornem al clickbait. Deus- Hi ha molt clickbait, és eh? clickbait. Deu ser aquella càmera de... Aquesta és moviment. De moviment. Sí. Sí, detecta que hi ha moviment, per tant serà un animal i li fa foto. Però l'os es devia passar allà 3 dies. Sí. I això de que passen desapercebudes, home, jo crec que l'os devia veure-ho, perquè si no no s'està allà per fer 400 fotos. O es fica a fer fotos allà, pa, anar fent, o està complicat. És que 400, eh? O sigui, passa per allà l'os, foto. Però l'os és que l'os està mirant la càmera directament, algú ha de veure. No, perquè ja el deu haver vist. Ja, però aquí fica que passa Perquè desapercebuts. deu fer un llumet o alguna alguna cosa. Que fiquessin alguna de menjar. Segurament de fer algun llumet, Home, sí. llums aquells de nit o ultrarrojos, diuen. Sí. No és perquè mireu la foto, són blanc i negre, saps? Sí, però sempre hi ha un llumet vermell o alguna Perquè els cosa. ossos surten més de nit, no? Diria? O no? O m'estic aquí tirant Bueno, un triple? Sí. Però és fàcil trobar-se principalment, de dia. Sí. Però tu n'has vist mai cap? Sí. Ah, sí? Jo no he vist mai cap os. Jo, aviam, l'he vist amb... Des Ja- de ja en vídeos, des òbviament. de molta distància. Jo no, doncs, eh? Sí. Però Però els cap ossos al són, Pirineu, els no? ossos són Sí, clar, malparits, aquí eh? no. Que sí? Els ossos són cabrons. Sí, Diria els que has ossos de sí. vigilar bastant, perquè és com que si Va, se'n espera. fixa algú, Espera, et van no hi ha nous, 1 contra un os. Va. No has vist mai el vídeo del rus? No, hi ha un vídeo d'un rus que hi ha un nos allà bevent aigua o alguna No, cosa però així. aquell és fals, tio. No? Sí, No, passava de fet, allà i es fica a boxejar. Hi havia un dels millors d'arts marcials de la UFC de la història, Khabib Nurmagomedov, que té vídeos de petit fent wrestling, que és allò de terra que es van fent claus i van amb un os. Amb ossos petits, t'ho juro, eh? En sèrio. T'ho juro, amb ossos que si guanyes petits... un os, guanyes quasi qualsevol altre combat. Ja veuràs. Amb Khabib... Tio, ens comença a sonar. Sí. El Habib. No, t'ho juro, hi ha vídeos d'aquest... El que ara és un campió quan era petit, jugant amb un os petit, òbviament. Home, no serà Però, contra gran, saps? home, no, però tot i així, com per no... Ensenya la foto, pobrets, que Carla, si tu, no... Sí, bueno, i per als que no ho veuen, fiqueu-los-hi... Bueno, és això que m'ha explicat. Bàsicament, un lluitador que quan era petit, doncs hi ha foto seva, vídeos d'ell lluitant amb un os. ossos. I a mi si tu hagués lluitar contra aquest home, veiés aquest vídeo i diria, em puc retirar encara? Sisplau. No, i de més gran també, o sigui, mira això, de més gran, quan ja, diguem, té Però també 15 anys... aquest os devia ser criat. Segurament, home. No, si no, et tenen urpes. Però igualment la força la Clar. tenen. Clar. Clar, Sí. No, de força, clar que en tenen. Hòstia, tomba, tio. Doncs va, anem per la Anem a següent parlar. notícia. No, pot ser, tornem a parlar de la No, Shakira. no. Us Tornem a parlaria parlar de la Shakira. Que de fet ha tret una nova cançó. És aquesta? Ah, vale. Shakira Amb Karol G. es va aliar amb la Karol G amb una cançó que es diu Te quedó grande. I només, Un altre dia. I només la volia comentar bàsicament perquè estava dins del tren ahir i la senyora al meu costat va estar-se potser una hora amb cançons de la Shakira, amb reels de la Shakira Sí. i amb volum alt. I era com, senyora, si no té cascos, Ja, no escolta res. la gent al tren em fa molta ràbia, la gent, quan Mi també. ho té així alt. A part, no és allò No. que diguis, està escoltant... No, és que té TikTok. Sí, música. Dius, no, tio. I a més, amb el YouTube no és que consumeixi poques dades. Bueno, però si tens il·limitades... Sí, això tant és. Jo No no tens- connecto mai a No, wifi. no No sé tens si dubto que il·limitades? aquella dona tingués delimitades.
Ricard, estàs fent prejudicis molt lletjos. Sí, molt, sí. No, espera. Però, tio, estava així, estava amb el mòbil, mirant, jo vaig escoltar una música, em giro, però... està mirant Shakira, veig que puja el volum, però puja el volum i se'l fica a l'orella, com senyora. Però, si puja el volum, no se'l fiqui a l'orella, baixa el volum, si de cas. El que sí, no sé si has investigat gaire, no molt. però, bàsicament, l'ex de la Shakira és en Piqué i de la Karol G la Noel. Uf. I... Qui és la Karol G? Una cantant, esquís no et sona. Hi ha una foto per aquí, crec. És aquesta. Sí, que segur que t'ha de sonar, no? Em sona el nom, però doncs, no. Però tot i així, la cançó i el videoclip i tot es basen en el show de Truman. Sabeu quina pel·lícula és? Sí, home, clar, un mític. Tu saps quin és? Sí. Doncs, de fet, al final, no sé si sortirà per aquí, poder, no? Sí, ho vull fer. Però, bueno, al final surten, hi ha la mítica escena del show de Truman, que arriba al final, amb el vaixell, i hi ha les escales, que es veu allò, saps? Perquè parlen de com si la seva vida hagués estat un reality show fins ara, i ara, doncs, Aviam, la Shakira ha volgut que fos un reality show. No, un reality show tot el que portava, amb en Piqué i tot, saps? Em refereixo com si ella hagués estat víctima d'una mentida. D'això se'n diu t'han trencat el cor. Com si ella hagués estat víctima d'una mentida, sí, bàsicament. Pues això, bàsicament... En conclusió, si escoltes alguna dins del tren, porta cascos. I si no, no escoltis. Exacte, i si no, baixes el volum al mínim i te'l fiques a l'orella, perquè jo no vull sentir la cançó de la Shakira durant una hora que dura el trajecte. Vale, Ricard, pots ficar a fer cops de Rubik. Fórmula 1. No, qui vol fer cops de Rubik? Sí, m'he ficat jo aquesta notícia. Però i per què hi fica Alonski? Per què hi ficava Alonski el guió? Perquè no sap posar el nom. No. L'Alonso Rus, Alonski. Clar, l'hosta al costat de la Kayla. Sí, està escrivint amb el mòbil. Vale. Aquesta l'he ficat jo perquè el nano, 33, tot concorda, no? Tot concorda. Vale. Lo del 33, posem context. Sí, perquè lo del 33 tampoc ho entenc encara. Bàsicament que aquest any l'Alonso diu que vol anar per la victòria número 33 i la gent està trobant número 33 per tot arreu. Però victòria que vol dir que ha guanyat 32 carreres fins ara. Però per exemple la presentació de l'Aston Martin crec que va ser el minut 33, però en plan qualsevol cosa que hi hagi un 33 ja està. T'imagines que a diferència amb Max Verstappen hagués estat a 33, mira. Fica que confirma les bones sensacions. Imagina't. O sigui, confirma bones sensacions del nou cotxe aquest d'Aston Martin, que ha fitxat per Aston Martin, però cotxe il·legalíssim. A mi em sona el típic TikTok d'Alonso con el coche más ilegal de la temporada, però levantarà allà en modo fàcil al Fórmula 1 de l'any passat. Però que jo vaig veure que hi havia hagut un accident o alguna cosa així, no? O havien hagut de parar el cotxe. No, el del seu... Sí, el seu company d'equip, en Lance Stroll, no va poder sortir, però està malalt. Però ningú ens importa en Fernando. No, però va sortir el pilot de reserva i va tenir un fallo elèctric. Vale. L'Alonso no. Ja, bueno, però... L'important és que a Fernando Alonso no li passa res. Què passa? L'Alonso va classificar segon. Però ell mateix m'ha dit que... Voleu que guanyi l'Alonso, realment? Sí, jo sí. Però ell mateix... Ricard, estàs fent un podcast en català i l'Alonso molt català no és. No, ja ho sé, I tampoc és molt defensor. No, però ara anem a tirar-li merda. Però jo quan era petit... Jo perquè poder casa meva són una miqueta radicals en aquest sentit, però el pare d'Alonso mai m'ha fet gaire gràcia. Jo quan era petit era fanàtic d'en Fernando. Visca en Leclerc. Sento molt. Ricard, típic en Ricard, Jo ho accepto. No, però només imagineu-vos, Fernando Alonso... per cert, va sortir dient a les notícies que no creu que aquest any guanyi, però diu, aquest any és per ficar les bases, l'any que ve ja ho veurem. Sí, això porta dient... Quants anys té? No ho sé. Molts. Bueno, molts. Per córrer ja en té bastants. Vale. Però, sí, bàsicament va classificar segon i la penya va ser com, uau, està segon. Aquest any és el bo. Aviam. També va passar l'any passat o fa 2 anys. Va, tira hate. Aquesta volta segurament l'Alonso la va fer amb tot el que tenia. O si no tot, la gran majoria. I que va quedar primer... Perquè s'ha d'aprovar. Sí, amb sincers, Red Bull, Ferrari, Mercedes, les que estan a dalt, no desprenen els tests com anar a mostrar totes les cartes perquè no volen mostrar-les, exacte. Però que a més va quedar primer un d'Alfa Romeo, saps? No... Per això, o sigui, ara mateix Red Bull, Ferrari i Mercedes van en modo eco. Però vols veure l'any que ve a Fórmula 1 un Renault? Un Twingo, la versió Twingo de Fórmula 1. No, d'aquí el 24, és el 24 o el 26 que Audi entrarà a la Fórmula 1. Sí, però Renault tenia cotxes, no encara? Ja no? Alpine és Renault, cert. Que lamentable. Moda Twingo, tio. Sí, perquè és marca principal com és Mercedes, Ferrari, Red Bull i està al nivell de Haas. Hosti, clar. Ja, però almenys el nom, perquè no es queden amb Renault. Alpine. Per què no? Perquè Alpine és la marca bona de Renault. Vale. La cara. Vale. Doncs tu, ja estem de notícies. Quant rato portem? Bé,
Hòstia, m'he buguejat, 50 minuts. Vale, anava... Bé. Doncs portem Com prou. havia de ser, com Em havia de pensava que quedaria més curt poder avui el podcast. Doncs tenim bastanta bateria, em sembla, Deixa'm canviar-lo d'Alonski per Alonso. 53% de bateria. Anem superbé, per l'ordinador. És que si vaig a la brillantor... Quan no ens duraves, perquè tenies la brillantor al màxim, tu. Hòstia, però avui podríem fer 2 hores de podcast. Sí. Fem-lo, va. No. No, que jo tinc un dinar. Amb què anem a veure? Primera sessió ha de ser la de curiositats. Obro curiositats. No, tinc jo el mòbil. La tens? Tinc secció aquesta setmana. Tinc secció. És veritat, li ha costat, però em porta. Perquè, de Porta fet, secció. fa com 2 episodis ja vas dir segon episodi secció, i l'últim, pues... Aquesta la haver-n'hi. porto, la secció. Voleu començar? Sí, pots començar. Curiositats. Vale. Te'l comprem, aquesta setmana te'l comprem. Vale. Sabeu la dita de el saber no ocupa lloc? Sí? Sí. Sí? No la sabia, la veritat. Ocupa lloc. Bueno, clar, no tenim una Te'n recordes quan ets petit i diu t'has de saber això, però si el saber no ocupa lloc. Tu t'has de saber... Home, la nostra memòria no és il·limitada. No, hi ha uns terabytes d'informació. Exacte. Sí. Doncs hem viscut enganyats, vale? Tots sabem que el nostre sistema... És que ho tinc escrit, vale? Sí. Tots sabem que el nostre sistema nerviós funciona gràcies als neurones. No la caguis que l'últim podcast Que no, vam que- tenir whatsapps Ah, sí? d'una persona que estudia medicina criticant-nos per lo que vam dir de les vèrtebres. No, aquí no. Vam dir que es pensaven que hi havia bosses d'aire o alguna així. Ens la pela. No, però bosses d'aire no, però sí que hi ha el cartílag. No? Sí, això està- No ens hi tornem a ficar. És que en tinc dues de medicina, però avui en diré una. Vale. Està verificada per una medicina. Vale. Bueno, per dues, però no passa Vale. res. El nostre sistema nerviós funciona gràcies als neurones, això ho sabem tots, no? Sí. I tot seguit de cèl·lules que participen en el teixit nerviós. Les neurones són Això cèl·lules. és el bàsic. Calla, espera. Ja, és veritat. Ricard, sisplau. I que quan aprenem, diem que hem format una nova connexió de neurones. Vale. Vale? Això és el bàsic. Doncs aquesta connexió es dona creant una estructura anomenada espina dendrítica, que encara que només ocupi nanòmetres, ocupa espai. O sigui, tota la informació que nosaltres estem ara mateix estem parlant de coses, Sí. tot això està ocupant nanòmetres dintre del nostre cervell. Aviam, Evidentment. Vale? Ricard, la meva pregunta és... Però lògicament, quan ens anem a dormir, vale? Dormint es dona la poda sinàptica, que és allò que el teu cervell diu elimino tot això que no m'interessa de res i ja està. Per exemple, potser el que acabo de dir avui demà no us en recordeu. Segurament. Sí, bàsicament, per gent que no sap de medicina i sap d'ordinadors. Les Ricard, connexions no, neuronals... espera un moment. Ricard, quants terabytes tens al teu cap? Ni santíssima idea. Tu quants Ara terabytes buscarem, tens? ara buscarem. Ara buscarem. Tot vol. Es podria fer una equivalència? Poder sí, eh? Sí, ja hi és. Sí. Per això anava a dir, les connexions entre neurones venen a ser condensadors. Condensadors. Ricard, esquís, si la gent Si no la gent sap no entén de el que jo neurones, dic, també encara entén el menys que tu entén. dius. No, però tal com els ordinadors mòbils, tots els dispositius tenen gigas, terabytes, tenen memòria limitada, el nostre cap també. Exacte. Exacte. I és com un mòbil, vale? Que tu li vas guardant informació Sí. i de cop i volta un dia dius, bueno, em poso a eliminar imatges. Sí, o hi ha Doncs coses... Sí. això passa cada nit en el nostre cervell. Sí. Elimina coses que diu, bueno, no m'importa O fiquem-hi, és més... Bueno, no, això també tampoc ho entendran la gent, però hi ha la memòria RAM, que és més similar a això perquè allò sí que automàticament hi ha coses que les va eliminant. Exacte. Saps? Sense que tu ho Podríem dir facis. això. Vale. Estic buscant els O 100 terabytes de memòria. Tenim 100 terabytes. Home, no està malament. M'esperava més. Però això se sap que si aconseguíssim immortalitat, quan tinguessis molts anys, t'ho hauries oblidat de moltes coses de quan ets petit. Home, evidentment, però tu Per et si fiques hi ha imatges. si et fiques això, però si ara es parla molt del tema xips, et fiques un xip de més i ja està. Clar, connectes un disc dur. En plan, Tu aquí amb una connexió des de el cap, saps? vull recordar la meva infància, et connectes el disc dur que posa infància. Sí, Cada 10 anys sí. et canvies el xip, no? No, però realment cada No vegada... vull saber. Cada vegada és més petit, o sigui, ara amb un mòbil me pots tenir 2 terabytes i és una merdeta d'espai. No, sí, jo tinc Per això un disc dur de 2 terabytes i té mida de mòbil. Per això, doncs t'ho fiquem al cap i ja està. Sí. Ho substituïm pel cervell, no? Clar, t'acabo de tirar un sipi. Ja està. Merci. Perdó. Va, seguim. Parlàvem això de les terabytes i tal. Sí. Ja està? Sí, bueno, és que si voleu us dic les altres, però No, les ja està bé. Per això, l'interessant també és això de les terabytes del cervell. Sí. En tenim Sí. 100. Podem dir bàsicament que això que ha dit tu, Pere, si d'aquí uns anys s'aconsegueix la immortalitat, anirem tots amb xips al cap perquè no... Òbviament, si s'aconsegueix la immortalitat no serà immortalitat O mèdica. allò que et connectes a un ordinador i passes la teva informació a un ordinador. Però immortalitat no l'aconseguirem. No, si A nivell l'aconsegueixes consciència, seràs també. cyborg.
Sí, a nivell consciència, o sigui, serà passar la consciència. A una altra cosa. El cos humà és limitat. Sincerament no m'entusiasma la idea. Realment Jo no, depèn de per què a mi sí, no. depèn de per què sí. Tipo, M'intimida massa. Les que és voler passar la seva consciència en un robot i el seu robot serà esclavitzat. no. Però realment Hi ha la idea m'intimida de massa, passar saps? consciència a un robot i llavors ficar-te en una nau a colonitzar l'espai. Ah, això estaria xulo. Algun Clar, dia- llavors, 40.000 anys, te la suda. Algun dia això podem estaria- parlar això més estaria d'això, saps? Un No, debat, bueno, un sí, debat. estaria xulo, però al final jo trobo que és massa temps. La vida està bé que sigui limitada. Bueno, però- que sàpigues que pots morir-te Nil, demà, Nil, però tu saps? ets un robot, Si no, en no la qualsevol valores, no la valores igual. Però tu ets un robot, en qualsevol moment dius, pues avui no m'enxufo, avui no em carrego, ja està mort. No, però no és així. No, és així. seria diferent, No és així seria perquè entraries en unes depressions que flipes. No, però si deixéssim de viure només a la Terra i poguéssim tenir altres Ja, però no, jo no ho veig. expansió, Jo realment, pensant-ho fredament, no crec que hagi de ser així. Està bé que Jo ho compro. tinguem un període limitat aquí. Jo ho compraria. Jo no. Jo no. És que jo també ho compraria, si tu vols. Jo ho Jo no. compraria. Home, comprar-ho. Ja m'entens? Ja, però no, jo crec que això no s'ha de permetre fer i ja està. Ja, és ètic. Sí, perquè li dones... Depèn dels mètodes que ho facis servir. No, però tu li dones o sigui, li dones la decisió a la persona. Tu li dius, No, això sí. vols ser immortal i a canvi pues et tocarà... Però saps jo que al sé, cap de colonitzar 50 anys possiblement estaries ja fins als d'allò, no? Bueno, És molt probable, però tant com tu pots ficar una cosa, la pots treure. Ja, però és molt complicat. Jo crec Sí, que a per nivell exemple, mental per no si estem per fets això, per si al cap això. de 50 anys dius, ja m'he cansat, és tan fàcil com si estàs programat, doncs borra la teva Però informació i li fiquem a nivell mental no estem fets per això. Jo no Clar, crec. això és clar que no. No crec. A part, el classisme seria heavy, perquè tu et mouries a un cos, a un robot, el que sigui, i l'altre, el que Sí, tingués com- menys calés, com aquella es mouria pel·li- un Nil, com de la pel·li robots. de Detroit. Es deia Detroit? No, Ai, i la sí, pel·li, Detroit. aquell videojoc. El joc. Hi sí. havia una pel·li de quan jo era petit que es deia Robots, no l'has vist mai? Hòstia, Que era de Terminator. robots i es veia també el classisme dintre de robots. Bueno, però és que la pel·lícula de robots, aquella de dibuixos, no? Sí. Sí, Manifest Comunista, la pel·lícula de robots. O sigui, Volava que flipes la pel·li, tio, no t'ha agradat? era el puto Manifest Comunista fet per No, és que uns no me'n recordo, no me'n recordo de com anava, però a mi me'n recordo que em va agradar la pel·li aquella, estava guai. Sí, a mi també m'agradava, l'únic que en aquella època Jo me'n recordo no de- relaciona, saps, els conceptes marxistes Però per què? amb una pel·lícula de Disney o de la Pixar. pel·li? No era pas de Hòstia, Disney. no me'n recordo, era de Pixar, em DreamWorks, sembla. diria. O, Pixar o és DreamWorks. Disney, és que és. No me'n recordo, jo què sé què era. Una pel·lícula, ja està. Bueno, doncs va, anem a la següent. Sí. El tot de la, primer, Ja t'ha set curtet avui, tampoc. el tot de la setmana. O faig jo la meva secció. No, No? jo feia... El Jo tot feia del primer. el dels quins l'últim que has dit Val. avui, eh? Abans del Després- debat, però. Abans, no? Bueno, Del debat. abans del debat, va. Doncs el tonto de la setmana l'he buscat, ara a última hora, i he buscat a Google, este hombre, he ficat notícies i ja et surt, este hombre ha hecho tal, este tal, està increïble. Sí. I he escollit una que diuen, arrestan a este hombre por hacerse pasar por un oficial de Podries policia. traduir-ho? Sí, digue'm que- Arresten digue'm que- a aquest home per fer-se passar per un oficial de policia. Merci. Quan anys tenia aquest home? 42 anys. Luciano Amador Home, ja té- Velázquez. Ja té la seva edat com per fer aquestes tonteries. Sí, sí. Intentava, la cosa és que es feia passar per un oficial amb el sentit de que va intentar immobilitzar un conductor, saps? O sigui, és com si et vingués al cotxe i... Sí, Es devia cabrejar o alguna cosa. Potser era, No sé, potser però era carnaval és i bastant havia boig. vestit d'oficial, no ho sabem, tio. És bastant No baix. estava prohibit? El què? Em sona que durant un temps ho van prohibir de vestir-se del SWAT i coses així per les pistoles falses. Però he vist molta gent que s'ha disfressat No ho aquest sé. any. Després en Didac Ribot, però allò que va fer a casa d'en Piqué... Era en Piqué real o no? Qui? Lo d'en Didac Ribot. El que portant allà sota aquella... No, màquina. el que hi havia dintre el cotxe. Sí, era en Piqué. O sigui, en Piqué estava d'acord en fer allò. En Piqué no sabia res. En Piqué anava a ser casa i com es troba en Didac i el seu ajudant allà, tots dos. Hi ha una part de vídeo que... Jo no ho he vist, això, Sí, hi ha una part de vídeo que es veu en Piqué dintre el cotxe que mira al seu voltant en plan, què collons està passant ara mateix, tipus? Jo només vull entrar a casa. Però la gent que estava allà en plan fans eren fans reals. Sí, sí, eren fans reals, jo sí. Hòstia, t'imagines anar a casa i tenir 50 Perquè- persones cridant a Perquè fora, com que es tio? veia que aniria la Clara o la Shakira, clar, la gent anava allà per veure-les. Diu, una foto. Ah, però en Didac Ribot, això. No, No, això clar, no no ho ho sé. Era l'aniversari del fill d'en Piqué, saps? Per sentit comú hi haurà els pares allà. Doncs, Jo. bueno, el tonto de la setmana és bàsicament això, un tio que l'han detingut per fer-se parar per un poli i mobilitzar algú. Bravo. Vaya tonto. Sí, per 42 anys, no ha madurat, Detingut? 42 anys. Podem mirar durant quant temps ha estat detingut? No, la notícia... L'he deixat aquí oberta? No, sí, aquí vas. Mira, hi ha un vídeo, però que no està disponible al nostre país. I només hi ha una línia i mitja de contingut, que és el que he llegit.
Molt bona notícia. No, no era el periodista, Podem el periodista. Era només dir el tot de la setmana, que és aquest, i tenim el nom, aquest que he dit, que és Luciano Amador Velázquez. Tonto. Uau, això ho pengem a Té nom de família reial. Això ho pengem a Sí. TikTok, Bueno, es fa viral està i aquest tio et vindrà a perseguir. Vindrà a immobilitzar, saps? Vindrà a casa teva. Sí. Aló, policia. Sí. Anem per la següent, va. La secció. Secció nova de l'esquís. Introdueix-la. Veu sexy. És que no tinc títol. Mala pela. No tinc Te l'inventes títol. ara mateix. Te l'inventes, pensa. Paraules. Uau. Mira, bàsicament he pensat en una secció... Paraules. Bueno. Seriós. He pensat en una secció on la setmana que em surti dels collons portaré una paraula que em sembla curiosa o que diem malament en català. Vale? I Molt la bé, que comentarem. t'entén. Però sí que te la vaig dir jo, aquesta secció. Sí, però llavors vaig parlar amb el meu pare que està comprant els xinos I no està innovant, Li vaig dir jo. i... Copia notícies, idees... No, copia estàvem... tot. Exacte. Estàvem els xinos amb el meu pare i em va caure una hòstia per dir una paraula malament i va sortir allà a la secció. Vaig dir, vaig a fer aquesta secció. I aquesta setmana porto una paraula molt curiosa que anirà molt bé pels nostres fans de Barcelona. M'esteu mirant? No, Sorprèn-me. ja estic esperant això que em sorprenguis. Jo només estic pensant ara mateix. Vaya copión, tio, no sé fer una secció per ell sol. Bàsicament, aquesta setmana porto la paraula cardar perquè la fem servir molt nosaltres i Vale. fora de No pensava la que nostra portaries per un zona... barbarisme. Sí, també No, de moment no. Vale. Aquesta setmana porto una paraula curiosa. I fora de la nostra zona la gent no l'entén. Quin significat té? És que jo tampoc ho sé. M'he dedicat a buscar significats Cardar d'una és com setmana. fer, no? En té Vaig molts, buscar. en té molts. Cardar, segons el diccionari, Sí. és pentinar la llana. Això és l'original, si realment L'original. me'n recordo que era això. I posa, vulgarment, fer l'acte sexual o fotre. Què passa? Fotre també en té molts, no? Què passa? Aquí té significats per tot. I m'he dedicat durant una setmana, cada cop que he fet servir la paraula cardar, a apuntar Hòstia, amb quin context l'he fet servir. Vale. Aquesta secció està encantant. M'agrada. És que veig que he vist molt text i ja. Va, Igual me n'he deixat, Segurament Vale, ara no, si tenim però- alguna idea més, la comentem. La paraula fer. Podem dir m'he fet mal o m'he cardat mal. Sí. vale, està bé. La paraula cuinar. He cuinat un plat de pasta o he cardat un plat de pasta. Home, aquesta és més rebuscada, però també te Però l'accepto. també, jo també L'accepto, diria. l'accepto. Perquè també podries dir he fet un plat de pasta, saps? Sí, però no. Perquè, però són verbs molt Exacte, reutilitzables. exacte. El fer, el cardar, típics, quan no tenim vocabulari, que els utilitzem sempre el mateix. També he pensat en menjar. Aquí canvia una mica. En comptes de és m'he menjat un bistec. M'he cardat. és veritat. M'està encantant, M'està encantant, sí. Imagineu a mi apuntant els Ja, significats. tots. I després passant-los amb un sol Tu text. parlant amb els teus pares, ui, que he d'apuntar això, espera. No m'agrada, Llavors, Bueno, sí, robar. M'ho han robat tot, m'ho han cardat tot. també. Està bé. Molestar. M'estàs molestant, m'estàs cardant. Sí. I podria ser sinònim de molestar, però més xungo... M'estàs cardant amb aquesta de molestar, pot estar o sigui, es pot interpretar de moltes maneres, Cardar, clar, Sí, clar. depèn del to en què ho fiquis. Efectivament. Si després del m'estàs cardant i ve un No, bueno, sí, però sí. putejar, Sisplau, per aquest vocabulari... M'estàs cardant amb putejar, no sé, m'han putejat però bé, m'han cardat però bé. O sigui, això ja també, és sí, un nivell també. més fort Sí. de molestar. Sí. Està bé. Deixar. On vaig deixar la cartera? On vaig cardar la cartera? On he cardat la cartera? Sí, que això és que el cardar és un verb agressiu. Quan estàs emprenyat, típic, a mi m'ha passat molts cops de tinc la cartera per casa, no sé on coi estan, o les claus també, i on coi he cardat la cartera. O quan dius, què cardes? No, però... Així, aquí és com quan més s'utilitza. Però, crec. siguem sincers, quan estem emprenyats no és on he cardat la cartera, és On- hòstia puta, on collons he cardat la puta cartera. I jo cagant amb mi per dir, joder, sempre tens els mateixos dilemes. Sí. Posar, també, ja he posat el gerro a l'estanteria, ja he cardat el gerro a l'estanteria. Això és quan els teus pares t'estan emprenyant per alguna cosa, ja li he cardat, saps? Sí. Vale. I dir, no em diguis, no em Què cardis. t'ha ensenyat un tio? Quin? Dóna-li gas, carda-li gas. També. Donar. Donar, sí. És que aquesta la dius molt tu. Ja. És veritat? Carda-li gas! Sí, però és que conta que estava a Barcelona aquesta setmana i cardar gas... Poquet, no sé si porto mocador. No porto mocador. Tens mocs? Tinc
aigua, que fa fred. Jo en tinc allà a la maleta, si vols anar a buscar i mentrestant... No, tant és. Allà hi ha paper. En tinc, t'ho juro, No, ja està, tranquil. Vale. Bàsicament, respira, això, respira. diria que no m'he deixat cap. Alguns segurament, però està molt bé, m'ha agradat la secció. Està bé, està Li dono que un aprovat alt. Tio, me'n recordo que ens havies dit que primer tot la teva secció seria una altra, però bueno, no passa res. Sí, però vaig fer un canvi. Li dono Trobo que més ho he provat, interessant eh? aquesta. Bueno, Sí, una setmana pots portar una setmana pots portar una altra, pots anar variant. Sí. Sí. Ja tinc paraula per la setmana que ve. Vale. Així que- No facis spoiler, eh? Carpinter. Ja m'hi agrada. Carpinte. Picasoques. Picasoques. En quin context fem servir picasoques? Carpinte. En Ricard amb cap. En Ricard. Sincerament, no vaig pel món dient uah, he vist avui No, però un carpinter. el meu tiet, tinc un tiet que d'ocells i això en sap, no soc caçador i això, i no sé quin altre nom em va dir per picasoques. Que no era picasoques, però era un altre. Pica fuster. No, però era com pitjot o alguna així, saps? Sí, també. Era així, diria que era aquest. Pit roig, pot ser? No, això no, No, però era... això és un altre. Era un nom d'aquests. Però em va dir que picasoques també estava ben dit. I ara si anem a l'última secció. Quant rato portem? Portem Portem 1 hora i 5 minuts. Hora i 5 minuts, bé pel debat del Bateria Bé. en 39. Anem bastant Bé. bé. Doncs, el debat del dia, Digue-ho més bé. no perquè anava a introduir-ho. Més greu, més greu. Anava a introduir ja el Veureu. debat del dia. Vinga. M'encanta que introduïm debats amb la veu més sexy que se'ns pot arribar a acudir. Sí. Bueno, però no, el debat del dia va sobre l'educació presencial o en línia. Què creieu que és millor? Puc opinar sobre un moment? Sí. Tot depèn de si el que busques és educació o diversió. No, home, no tant. Jo crec que en línia és no cal. lo millor és un híbrid. Depèn de què la en línia està bé. Però depèn de què vol dir una hora. Batxillerat, eso. Però amb híbrid no vull dir un dia sí, un dia no. Em refereixo que si has de fer una classe d'anglès, doncs una hora en línia no passa res, es pot fer. Vale, sí. Ara, si has de fer, com a nosaltres ens passava el batxi, 6 hores, no fa res. És que jugàvem a la Mongas. Sí. Siguem sincers. I ara arribem a la carrera i ens estan cardant hòsties per tot arreu. Sí. No, a mi no. No, només a tu. A mi sí, amb química. Bueno, tampoc feia química, la resta ho porto bé. No, però realment el primer de batxi vam tenir... Què anàvem? Com 3 dies a col·le i No, 2 a fèiem casa. una setmana a col·le i una setmana a casa. No, fèiem 3 a col·le i 2 a casa. Me'n recordo. Era així. Però el que passa que poder una setmana en fèiem 3 a col·le, 2 a casa i l'altre eren 3 a casa i 2 a col·le. No me'n recordo. Algo així. Jo més me'n recordo de l'ESO. Bueno, però és que jo l'ESO no trobo... No, jo l'ESO... No vaig anat, No ens feien fer educació física. No anaves a l'ESO? No vas cursar l'ESO? Nosaltres no vam tornar-hi, ni els ulls ni res. No, però has dit com si no haguessin anat a l'ESO. No, però jo dic que l'ESO és com que el Covid me la va tallar i ja es va acabar. No considero que durant el Covid hagi fet ESO. És que jo... saps? És que... Jo feia directes a Twitch. Per això, doncs no... I tenies feina, però, del col·le? Sí, però feia directes a Twitch. Mentre feies la feina. Perquè la compartíem, la feina. O sigui, la feia algú i la passava. Llavors tu feies un altre dia i ho Té passaves. sentit. És que jo me'n recordo les feines que ens feien fer sempre del Covid i l'única classe que vaig fer online era educació física. Nosaltres ens fèiem passar fotos d'educació Seria física. interessant que ara ens confinessin. Anaves vídeos. Seria interessant que ara ens confinessin. Com ens ho prendríem ara? Ara seria diferent. Jo bé. Tot el gas. Tot el gas, sapatilla. Tu tenies el cotxe i ja està. Pillam el cotxe i venim a gravar podcast. Tipo, venim a tall de boig... Anem a treballar. Cada 3 hores un podcast. Cada 3 hores un podcast. Sí. Sí. Però al tall, Tota la C17, perquè no ens pillin. Si passa ràpid no et veuen. No has de córrer, has de volar baix. Seria diferent, Pas per carrer secundari. Seria diferent, jo crec que ens passaríem el dia a Discord També. tots junts. Sí. Segurament. No, segur. Tot el dia a Discord. Tot i Realment, una setmaneta així, a mi no m'estaria gens malament. Una setmaneta... Però és que seria com una setmana de vacances. Ja està. Amb No, la diferència però que no a pots casa. sortir. Sí, Ja, està. però estaria interessant veure-ho, saps? Com hi estaríem ara. Tenim igual. Realment, els I va haver gent que divendres- realment ho va passar molt malament. Jo vaig estar molt chill. a la Jo pandèmia. també. Tipus, Però estava perquè carreta. també era una època meva bastant... com una miqueta antisocial, la veritat, per tant estava bé a casa. Sí, jo estava... No em va afectar massa. Bueno, jo d'antisocial no, estàvem amics, però jugant al Minecraft, jugant a Valorant, i estàvem de puta Però que, mare. El nostre server de Minecraft. jo tampoc és allò No, que però això va sortís... ser més tard ja de la pandèmia. Vosaltres sortíeu molt a la... Bueno, jo a pandèmia vaig jugar-hi bastant, Tipo, vaig crear un server també. Però a quart d'ESO, aquella època, vosaltres sortíeu gaire. No.
Jo abans del batxi sortia més aviat poc, per tant. Però és que sortir... O sigui, Sortir em refereixo a anar amb els amics a passar la tarda, tampoc feia massa això. És que jo l'he mai quasi bé. jo he anat... mateix. O sigui, els 2 cops que he anat en una discoteca en plan sortir de festa han set quan ja tenia 18 anys. Ja, però ni això et dic, vull dir, simplement sortir a fer alguna cosa. No, sortir a prendre alguna cosa i això. Però és que tampoc podíem. O sigui, ja, és diferent, encara és el una no cosa tenir diferent. cotxe i tot això és... Sol ser més, sí, el col·le, l'ESO, extraescolar i cap a casa. A part plegàvem a les 5 de la majoria Bueno, de això dies. nosaltres, també afecta. això nosaltres. Ara els que venen a quart d'ESO, tercer ESO ja se'n van... A TikTok... Ja és diferent, ja fan tot. Home, també depèn de quin tipus de persona siguis. Ja, coneixem gent que clar que sí, saps que a primer d'ESO ja sí, pues, feia el que volia. Anàvem tranquils. No. Nosaltres- Ens estem anant de tema de debat, senyors. Almenys jo era el típic friki a la classe. Sí. Jo era més entremig, poder. Sí, saps? Sí, tu sí. Sí, no? Bueno, jo l'Estiu no et coneixia gaire. Ja, bueno, però no em tenies pas allà com un friki, segurament. Segurament et tenia jo més a tu com un friki que tu a mi com un jo friki. tenia com un friki total del futbol, res més. Va, ja, però és un nivell de friki diferent al friki de videojocs, saps? Sí. Anava a ficar exemples de gent que coneixem i que ens cauen de puta mare. No. Ens estimem tots. Però ens anem del tema de debat, que és Sí. el tema d'educació presencial o en línia. Jo crec que l'educació en línia, si la fas en plan 100%, no serveix per res. No, no, exacte, 100% no. Si alguna cosa, si ha de ser complementària per alguna cosa, un dia estàs malalt o el que et passi, jo crec que O està una bé. assignatura, Sí. tipus el que fèiem nosaltres d'electrotècnia. El que era es molt pot fer. putada era, bueno, vosaltres això no ho vau viure gaire, però a mi em van confinar com 2 o 3 cops que la gent anava a classe i jo no. Un mes i mig vas estar... Jo em vaig estar en així. moltes classes que em connectava des de casa Però i en t'explica- canvi els altres no. Però tu explica el per què va estar com un mes i mig, 2 mesos confinat. Primer perquè a futbol hi va haver un contacte estret positiu. Després que el va pillar el meu pare. Sí, i després quasi tota la família. No Sí, me'n recordo. El teu germà com va anar. va pillar. Però vaig estar com 2 setmanes a casa. Una setmana a col·le, vaig tornar a anar 2 setmanes a casa. Hòstia, jo me'n recordo- Vaig riure tant. Joder. Tant. Us en recordeu un nostre amic que un dia arriba a l'hora del pati i diu Tenim amics. he donat positiu. I nosaltres com, i què collons passa aquí? Ja, veritat. I el vam enviar a casa. No, però és molt fort, Aquella època, en plan, tenies una mica de tos ja, una prova, no sé què. Ara No, algú i després d'una festa de 18 anys, que el teníem tots, però ningú es va fer prova. Però fins que era la meva. Tu te'l vas haver de fer per culpa perquè teva. ma mare se'n va haver de fer per la feina. Jo me'n recordo... I ma mare segur que li vaig passar jo per la nostra festa. Però era la meva o era la següent? Era la teva, hi havia... Era la meva. Sí. Hi havia un senyor que es deia Oriol, ja sabem quin Oriol diem, Que estava que el borrat. tenia seguríssim perquè estava... Jo me'n recordo que vam arribar a la festa, els 2 que fèiem aniversari, i Sí. ens diuen, aneu-vos a fer la prova del Covid abans d'entrar. I ens vam anar a fer la prova del Covid, cagats tots 2 en plan, com ara dongui positiu. Home, va ser era molt tens això, o per Cap d'Any també ens vam haver de fer prova. I crec que ningú es va quedar fora, no? Bueno, per Cap d'Any, perquè una persona volia viatjar i necessitava estar negatiu. Sí. Però jo me'n recordo Sí. que l'Oriol els trobava fatal i el dia següent crec que érem en Biel i jo que ens trobàvem com el cul. No, aquella setmana vam caure tots. Però tu vas ser un temps després Però jo estava bé. Sí, tu estàs molt bé. Però després jo me'n recordo que quan vaig començar a trobar-me malament, després al cap de 4 dies Però tu vas començar a trobar malament. No, però jo estava només refredat. Però la cosa és que quan em van confinar, que ma mare es va de fer el test i ja estava perfecte. Sí. I encara vaig donar una setmana seguida positiu. Que jo flipant perquè quan ma mare ja donava negatiu, jo encara donava positiu i jo no estic entenent res perquè el vaig pillar, li vaig passar jo 100%, No, però seguríssim. Sí. I em trobo tope bé, estic a casa sense fer res i encara dono positiu. No, però és que me'n recordo al pati. Te'l vaig encomanar jo, crec. Jo crec que aquella festa ens el vam passar tots. Sí. No, però tu vas tardar com una setmana o alguna cosa així de trobar-te. Bueno, els símptomes es desenvolupen també diferent. No, però segurament aquell- hi ha més números de que tu me'ls passessis perquè ens veiem més que amb els altres. Jo me'n recordo que et van confinar tu estaves encara prou bé i jo estava amb la merda. Però Jo pensant, el puto Ricard té el Covid també. Jo cagava, que la meva mare s'ho va haver de fer per la feina, obligatòriament, però jo me'n recordo quan vaig fer el test a consciència de dir el pal no me'l vaig ficar gens endintre, tipo, així no dona, i va donar més positiu jo, però sí, només l'he ficat per aquí superficialment. És que me'n recordo que després dels dies després de la festa me'l vaig fer dient, bueno, per si de cas m'ho faig, com que vaig donar negatiu... Bueno, clar, perquè 2 dies després de la Allà festa... recordo que al pati ens en rèiem tots de que sabíem tots que érem positius. Sí, érem 100% conscients, però callàvem com perquè putetes. ja era una època, era fa un any. Era ja la transició de Sí, que ja- ara em donaria molt pel cul haver de quedar-me a casa. Res. Sí. Ja està. Anava amb mascareta i ja està. No, que va, o sigui, estàvem a classe i se sentia... És que a classe anava amb mascareta encara. Sí. Passat vam anar amb mascareta, menys a la seva, no? Estem sonant molt irresponsables, saps? Ja. No, No, però això ho va fer era ja tothom, això ho va fer l'època, tothom. però ja era l'època
on tot estava bastant millor. Sí. On es portava mascareta quasi que per pena ja, Sí, a classes. Com els trens i els busos. Als nostres pares no li farà gràcia tot això, però... Jo crec que els nostres pares eren 100% conscients. De que teníem Covid. Jo me'n recordo una vegada que em trobava bastant malament, que em van fer anar a casa a fer-me la prova i fins que no em van donar els resultats de les proves un dia després em van tancar a la meva habitació, en plan, no surts. No, però això ara ho diem així, però és que passava, jo a casa meva també era el mateix. Sí, i era molt trist, era un no, moment però trist. t'he de dir que jo, els dies que... Però jo, el meu pare el va pillar xungo. I, clar, estàvem, però igualment estàvem tots aïllats. I ma mare, que em portava, clar, no anava jo a buscar-m'ho baix, però anava amb una safata al menjar, a connectar-me al Discord i no es vivia gens malament, la veritat, antisocial, però no es vivia gens malament. Està prou bé, estàs en el teu món. Si t'agrada estar sol. A part, com que abans el Discord el fèiem servir molt i estàvem connectats sempre, per tant. Sí. Mira, encara. No sé, però era curiós, tio, el Covid, sí, no sé. Ja, realment... I ara no se'n parla, així, igual que... L'altre dia, crec que era el meu pare que estava constipat i ma mare diu, deu tenir una grip bèstia, dic, bueno, potser té el Covid, diu. Hi ha molta grip. No, el Covid no existeix, existir encara existeix. Us recordeu, a l'escola hi havia les proves Sentinella? Que ens venien a fer proves. Vosaltres vau apuntar? Jo sí. Són molt psicòpates, No, és que a mi Ho m'han fèiem per saltar-nos classe. A mi m'han obligat. Sí, Jo, perquè anava perfecte per saltar-me classe. T'arribes a donar positiu i també cap a casa. És el que us anava a Però és que ja estava bé. Jo us anava a A primer de batx i hombre si no estava bé, quedar-nos a casa. Mi mare m'ha obligat perquè diu, no, són proves gratis, t'hi apunto. I jo, vale. Jo me'n recordo, va venir una setmana, em vaig trobar com el puto cul, però allò que dius, no puc en la meva vida, i el dia següent tenia la prova Sentinella, i en vez de mi amb el cul tancat dient, bueno, no vinc amb mascareta, em quedaran fora d'aquí. Al cap de 3 dies, negatiu jo. Però nosaltres... No sé com he donat negatiu, em trobava fatal. Al principi... La prova la feu vosaltres o us la feien? Al principi ens la feien, però et feien escopir tu. Una la vam fer nosaltres, una. Que ens van ensenyar com fer els testos aquells. Us han fet mai una PCR a l'hospital? Sí. No. Buah, tio, quina experiència més dolenta, No tant, L'anal, et feien a tu. No, Ricard. No, però realment no tant. Ricard, tens un problema, Jo em trobava que a una anariu bé i en canvi l'altra no. Saps? Jo vaig anar amb una infermera que em va tractar molt bé i Però ens va veure molt bé i tal. cervell. Però és que, tio, jo en plan, és que no passa més. Ja. Sí, jo tot el que vaig fer me'l vaig fer a casa, me'n recordo, i jo me'n vaig ficar un cop aquí al nas i no em vaig voler ficar molt per dintre perquè quedava molta cosa. El meu pare i amb el car dintre, jo, papa, para! Però ja vas veure, M'està fent mal, jo això. vaig fer-ho igual i em va donar positiu, saps, aquell cop. Et desmaies? Papa! Sí. Educació, bueno, tornem al tema. Educació presencial o en línia? No, és que realment no hi ha tant tema de debat perquè és evident que preferim presencial. Sí. Òbviament. També perquè com s'ho expliquen els profes. Perquè fan... És millor que expliquin a presencial. Ja, evidentment. Ells estan acostumats. El que sí també t'he de dir que les classes de la uni... Tinc un mocador al final, L'únic que va anar a la rentadora. No va ser res, així estrenet. A les classes de la uni, a moltes, tot i ser presencials, te'n pots entrar igual que en línia, perquè tens el mòbil allà, el Twitter o el que sigui, t'entra molt. Però bo que els presencials que han penjat les classes que van fer ells durant el Covid. I a nosaltres també. No, i tenim, el bo és que a la uni hi ha molt material fora de classe que ja està penjat. És que a la uni realment si et prepares les classes abans d'anar-hi, a la classe hi vas a... Si tens però algun ho fa algú? No. Jo depèn de la classe, sí. Ella química. Jo no ho he fet mai. I física. Però segurament seria el més productiu i tot. Jo Però me'n recordo. com que triguem 4 anys a arribar a la uni perquè la Renfe fa fàstic... Però jo me'n recordo, la meva profe de mates, aquí teniu els apunts penjats de quan jo vaig anar a les classes online. Jo, senyora, no m'entero la seva classe, dubto molt que m'enteri molt més en els seus vídeos. Al final tires de vídeos de tragèdia, ja està. Jo vaig tirar del que podia. Amigos de la Jo química. Electro vaig tirar tant de YouTube, però molt, Professor 10 de mates. Fa mates, física i química. En Javier Delgado. Aquest Electro ens va ajudar molt, Aquest. Perquè a part tenia l'exercici calcat que ens demanaven. Sí. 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 I si no canviaven unes variants poques i ja està. Sí. No, és que és més productiu, en comptes de l'educació en línia, doncs ja que estàs a casa o que et mires vídeos de 12 minuts aprendràs més que en tota una hora. El profe, bueno, mireu-vos el vídeo d'aquest tio i demà veniu a preguntar-me si teniu algun dubte. És més dolenta. Nosaltres, al canal de Matemàtica Discreta, allà al campus virtual, tenim links de vídeos d'aquest tipus. Matemàtica discreta és el nom de la mates que fas? No, en tinc 2. Tinc càlcul, matemàtica discreta. No. Després tenim a computació que fem àlgebra de Boole, lo dels zeros i uns, Hòstia puta. Vale, sí. i entre d'altres coses. Que això d'àlgebra de Boole és com que et canvien les normes de les mates, literalment. 1 més 1 és 4. No tant, però sí. No, 1 i 1 era... Clar, el bo és que les Era zero, sortides és 50%. El bo de les sortides és que és un 50% de possibilitats. Nil, 1 i 1 és 1 o és 0?
Em sona que era No, 0. és 1. En l'examen d'aquest de mates, bueno, 0, 1. No, és 1. 0, Juraria que és 1, però també... I la seva nota, 0, 1. Juraria que és 1, però també t'he de dir que ho acabem de començar i fins que no em fiqui a estudiar no ho sabré en exactitud. Saps? Que és una tonteria que segurament... Jo crec que sí que és 1. És que hi havia coses molt rares allà. O sigui, depèn. Si treballes amb binari, en fer sumes així de binari, 1 més 1 és 10, i et quedes amb un 0 i t'emportes 1 de carry. Per tant, 1 més 1 és 0, però tens un 1 de carry, saps? Sí. No sabeu què és, no? No. Sí, no, per per tant, ho vam fer-ho, Electro. 1 més 1 és 10, realment, saps? Jo me'n recordo aquell exercici. O és 0, però l'1 aquell exercici me'l vaig copiar, però. Que jo no sabia com fer-ho i vaig dir, tu Martí, com es fa això? Ja està. Però vas treure un 10 a l'examen final. Exacte. Bueno, Tenia el mateix exercici que vam fer durant tot l'any. sí, anem tancant ja. Sí, el debat... Portem gaire? Portem 1 hora i 19. Ja està bé. Sí, és està això. Normal, això, sí. El debat avui no ha donat per tant debat, No, és que tots estem d'acord que és això. Sí, educació presencial, És que en línia, si el professor s'expliqués molt bé, tant faria. Però hi ha professors Ja. que sincerament et costa No, entendre però a casa. la temptació a casa de... Saps? De xerrar amb els amics Igual Discord. igual que les eines que nosaltres a les classes presencials era l'ordinador mirant a la pissarra amb la webcam de merda, Us en recordeu saps? anglès? Us en recordeu anglès? Please guys, turn The camera on. I ens ho passàvem. Ningú ho feia. Ho feien 4 persones. I després Però ratllava que flipes, Jo me'n recordo un cop que no la vaig engegar perquè estava distret, estava jugant, a mi què m'expliques? I diu, Ricard! I jo, what? Quan ens havia passat, no, d'activar el micro, però com que el teníem activat al Discord, no sonava. No. Hi havia passat... El senties doble. Hi havia passat amb alguna classe algú que... Jo recordo... Desactivaves el permís del Chrome d'accedir al micròfon i tu l'activaves, es veia activat però no sonava. A mi no I funcionava. tu, no amb el micro, ja està. A mi no em funcionava directament el micro i me'n recordo la meva profe de Ricard, Sí. I jo li enviava un missatge, no sé qui, És que no em funciona, li vaig fer una foto i li vaig ensenyar que no em funciona. Pels profes realment havia de ser una putada molt gran, Tenien No, però persones allà. sempre hi havia el típic que es descuidava de parar el micro i estaven parlant per Discord i la profe deia, bueno, marxo un moment i se sentia pel mig, no cal que tornis, saps? Sabeu qui va ser, no? Òbviament. I tots llavors per Discord. amb Mila. Però aquí el profe li va dir A la d'anglès poder. No, a física. i ho va sentir l'altre. Sí. I llavors al moment de tots... És que em sonava però no me'n Jo me'n recordava. recordo que un dia estava ballant Clar, jo no hi era, però- Un dia estava ballant la Macarena física. Jo tenia el volum de... Perquè com que la profe sempre tardava molt a entrar, jo entrava 10 minutets abans i estava avorrint-me, ficava el micro, ficava la Macarena i a més a mi. Tots ballaven. Perquè ens ficava allà. música i tot. Sí, Sí, però em recordo que tots veu callar i jo vaig seguir allà perquè no em vaig entrar. Però, i a part quan tu contestaves que demanava algú la profe, tenies de fondo tots els del Discord encardant-se. 50 macacos, perquè igual érem 15 allà dintre i tu deies 4 i tots t'insultaven en plan, és 8, subnormal. Algú estava cantant de fondo la de l'Ibai de Farsantes, Ja. Jo cantava molt. el Filo superconcentrat parlant de Plató i algú com era la cançó de No sé si Farsantes? vivir o morir. Però algú s'havia ratllat amb temes d'aquests, o no? Em Pere va allà uns cops. No, sisplau, que no escolto res. És que clar, hi havia la de Filo, a mi em tenia bastanta mania. I a més jo estava sentat normal, és que jo estava sentat normal i em deia... Pere, sisplau, senta't bé. Sí, em deia que estava sentat com al sofà de casa i em va, estic assentat normal, senyora. No em puc assentar millor. Jo m'havia ficat a classes amb la bata, tio. Aviam, jo amb calçodets havia entrat alguna. Però jo anava allà amb la bata, doncs mira. Jo me'n recordo molt. O d'anar a classe o d'anar amb el pijama i et ficaves una suadera per sobre i ja està. Jo esmorzava, me'n recordo, a mates, em veia a mi esmorzant i diu Ricard, que ja acabat l'hora d'esmorzar i dic, deixa'm acabar-me la llet i ara acaba. És que depèn del jo profe. m'anava, moltes classes, bé, moltes no, però n'hi havia, a part feia el social el primer any, i tenia alguna assignatura, tio, que empresa apagava tot i m'anava a dinar, tio. I és com realment, què et dirà? O sigui, ratllarà i dirà nil i ningú contestarà, però en el fons... Jo depèn del profe, perquè hi havia l'Eulàlia, que l'Eulàlia sí que tant et demanava. O m'emportava el dinar d'Àlio, i tenia la càmera apagada, i m'anava menjant, i després quan em demanaven, doncs ja... Jo me'n recordo, no sé si Martí ho vaig acabar fent, però jo sol me'n recordo entrant a classes d'empresa, amb samarreta hawaiana, amb el barret hawaià, i amb el fondo, com el canviava i em ficava tipus Hawaii. Entrava a la classe i em deia
I ara, car, vacances, I dic, hombre... Me'n recordo de les... Hi havia un profe que ens deia que podíem fer el cafè mentre estàvem a classe. No me'n recordo qui era. Potser era en Quim. Probablement. Jo sempre estava fent classe i jo tenia... El meu esmorzava, que esmorzava mentre feia classe. Però dic que... Tancaves la càmera, menjaves i tornaves a activar. Me'n recordo que això, quan fèiem classes per allà al MIT, que anàvem amb mascareta nosaltres a classe. Ai, anàvem amb mascareta, és que ja deu estar feina de camp. Sí. Anàvem amb mascaretes a classe i de cop a molta gent va ser descobrir què era veure-la sense mascareta pel MIT. Que era que guapo era en Nil, tio, uah. I no, però van haver I van haver sorpreses divertides. Però jo crec que tothom amb mascareta te l'imagines molt, el que pel teu cap s'hauria de veure després. El nostre... La profe sorprenia molt, tio. N'hi havia una que era complicat de fer classe després. El nostre bon amic... Potser ens estan escoltant. Nois, el nostre bon amic Pau Empresa va ser divertit allò. Ja, sí. Jo no hi anava, però me'n recordo. Va ser una reacció maca. Sí. No me'n recordo. Ja te l'explicaré fora càmeres. No me'n recordo, però me'n recordo que anàvem junts a empresa, així que... Ja t'ho explicaré fora càmeres. Vale. Bueno, doncs va, això, ara tanquem-ho ja. Els 3 preferim l'educació presencial, en línia només en casos I excepcionals. si és en línia, sisplau, si algú fa classes en línia i té amics que tenen Discord, connecta't amb Discord, perquè si no t'avorreixes. Sí. I amb amics del Discord... I diràs, Fes no, el que és que no vulguis. puc parlar perquè la profe no ens deixa parlar. Tio, apoya't així. Sí. Ja està. Ja està. No, i nosaltres parlàvem molt de... Ens veies allà parlant, que ens sentíem, però en canvi parlaves així sense moure la boca, saps? I era com bastant espectacular. I senties algú que li tocava respondre a algú i s'estava descollonant. No podia respondre. I ens ho demanava que rèiem i tots com, bueno, estem tots connectats, saps? Jo només dic una cosa. El meu germà va fer-se una foto, Sí. la va canviar de fons i el meu germà va marxar i tenia la seva foto... En Plade ho va fer, en Plade ho va fer. Doncs el meu Va germà- fer un vídeo en bucle. Sí. Estava movent amb un vídeo en bucle, que ell no hi era. Vaya fer, tio. Pues jo me'n recordo que el meu germà va fer a l'Insta i va ficar una foto seva i ala. Et veies així, sense pestanyejar, només mirant la càmera. La càmera, mirant l'ordinador així. Em sembla tremend. Hi havia un programa per fer això també, no? Sí, clar. Hòstia, i la vegada que ens vam entrar en una classe de VTubers, tio. Que ens vam instal·lar... Potser era en Vila o Sí, algú d'aquests. Ian Vila, I l'Eloi. No sé, jo me'n recordo que vaig mirar que no sé qui estava retransmetent i vaig dir... Ens vam instal·lar l'aplicació de VTubers i podies canviar que la càmera, en comptes de sortir la teva càmera, et sortís el VTuber. I ens hem ficat tots VTubers en plan anime No cardis, tio. En sèrio. i estàvem tots en una classe... No, vam sortir abans de que entrés el profe, òbviament. El profe entrant i qui són aquests? Va, ja anem plegant perquè ens estem anant molt de tema. Sí. Sí, però jo crec que Ja la gent... està. Si ha arribat algú fins aquí, li haurà de fer alguna de gràcies. Sí, però... Haurà recordat coses. Sí. Si és algun d'aquells, sí. Per Però cert, res, va. jo me'n recordo, Pere, que tu m'has... Perdó un moment, Sí. Tu em havies dit que no havíem fet cap server de Minecraft durant les classes online, en vam fer. No, però no durant la pandèmia. O sigui, durant la quarantena no ens coneixíem. No, durant la quarantena no, però durant les classes online Sí, me'n sí, recordo, sí. jo estàs jugant, Martí, engega l'Eterno. El puto mod dels vampirs. Tot jugant. El puto mod dels vampirs, que anava com el putíssim cul. I anava prou bé encara. Anava fatal. Jo el vaig aprendre a dominar una mica, tio. No ho sé, tots volíem ser vampirs. Ningú volia ser caçavampirs. Jo era com, algú ha de ser caçavampirs i jo vull ser vampir. Home, Jo vull ser vampir. Podies fer el que volguessis, podies volar, podies fer el que volguessis, tio. Clar, estaves overpower. Perdoni, és que era un mod de Minecraft que ens va encantar a tots. És que, Ni després el de Roy. és que ens vam crear un No, server, però- és que vam crear un server de Minecraft, vam ficar algun... Jo no volia ficar-ne cap, però em van insistir tots a ficar-ne. Tu creus que als teus pares els interessa això? Sí. Que seran qui estaran El meu pare escoltant? ho escolta, no? Els pares pensant que ens van pagar una educació perquè juguéssim al Minecraft a les classes online. No tant, no tant. Vam mantenir la nota, quasi bé la vam pujar, així que ja està, cap problema. Bueno. Sí, realment la vam pujar. Pues ja està. Pues va, tanquem. Ara sí, Ara va. sí. Ara sí. Moltes gràcies als que heu arribat aquí, bueno, i a tots, encara que heu escoltat 10 minuts, algo és algo. Si han escoltat 10 minuts no han arribat aquí. Exacte, perquè no estareu escoltant. La visualització suma. Per cert, compartiu, doneu-li like, Anem molt tard, seguiu-nos. sempre diu, Pidolant, papa, aquest cop no he dit mendigant. Pidolant, subscripcions. Nil, si vols, edita això i ho fiques al principi, saps, del vídeo? No, no penso editar No? res perquè anem tallat, Ai, per puta tant mare. no penso editar. Vaja, va, ja. Avui no hi ha talls. No? No, l'altre dia. No, però estem a tope. fem un favor, quan editis almenys fica cada apartat quan comença i quan acaba. Que mai ho Si no, fas, tio. si no Mai ho fas. edito ho faré, vale. I com que no editaré ho faré. Fes això, però ja està. Bueno, això, dona-li like, segueix-nos a Instagram, TikTok, YouTube, Spotify,
comparteixo amb tots els teus amics, familiars, amb qui vulgui, com si veus algú... Seguiu en Ricard a Instagram, penja històries molt maques. No penjo res, però m'és igual. Com si voleu anar pel carrer i algú i dir escoltes a la secta podcast? No, és per aquests. Si ho fas, a mi faràs la persona més feliç de tot el món. Exacte. Ja Un desconegut al tren, el tipus que se sent al costat del tren o al bus, Aquella li dius, ei, perdoni senyora, vostè sap què és la secta podcast? I dirà, què és això? Jo tinc 89 anys. Escolti això. Escolta. A la dona del meu costat que estava escoltant la Shakira, però sí que li agafaré el mòbil i diré, escolta alguna de profit. La secta podcast, va, té. Ja està. Però amb auriculars, que no ho escolti tot el tren amb un mòbil. Si vol, li deixo... No. Cadascú amb el seu. No, perquè si l'altra gent també ho aprèn què és. Saps? Bueno, també. Jo li fico els millors moments que ho fiqui al volum al màxim i la gent dirà, uau, què fa tan riure, què és això tan maco? Sí. I després voldran buscar-ho. I després jo aniré lloc per lloc dient, sabeu que heu escoltat des de la secta podcast? Quan aneu a comprar en una botiga, us diran 10 euros i diràs, mira, no et pagaré 10 euros, però et donaré alguna millor. Et dono costat milionari. I els ensenyes la secta podcast. Sí, els agradarà. Ja està. Nansem rics? No, res no. No, res. Però imagineu, potser en alguns anys, potser et voldran fer alguna entrevista. Qui sap? Ricard, no. Ja, és veritat. No somiem tant. Sabem nosaltres el que ho farem, però no Sí. passa res. Doncs va, tanquem. Sí, tanquem. Res. Tanquem per quarta vegada. Sí, digues l'adeu ja. Sí. El mític adeu. Bueno, vagi molt bé. Moltes gràcies. Adéu.